Molt bon dia. Hola, bon dia. Us dono la benvinguda des de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Avui endeguem una nova jornada. No parem nosaltres el dia a dia. Seguim amb la formació contínua, amb la formació de tots els empleats públics de Catalunya, però des de tots els àmbits. I justament avui ho fem des d'un àmbit absolutament pioner, un àmbit totalment alineat amb les necessitats de relació digital amb les administracions públiques. Una relació digital totalment emmarcada pel Govern de Catalunya des del Decret d'Administració Digital, aprovat el passat 4 d'agost. I seguidament, doncs, a banda de fixar aquest marc normatiu de les relacions digitals amb l'administració, des de la Direcció General de l'Administració Digital s'ha treballat per poder oferir l'eina que avui es presenta, el Registre Representa. Un registre de representació jurídica de les persones en les seves relacions amb l'administració. Un registre que acabarà amb aquella farragosa necessitat d'acumular poders notarials, poders administratius, tota una documentació administrativa que hem patit durant molts i molts anys, i un registre, doncs, que aconsegueix amb un llistó molt alt aquella necessitat de simplificació administrativa que les administracions deuen a les persones que s'hi relacionen. La jornada d'avui, doncs, explicarà quin és el context normatiu d'aquest registre, quines són les seves funcionalitats i com es desenvoluparà la seva aplicació, l'eina i també, doncs, l'eina corporativa que li dona suport. L'impuls d'aquesta eina es deu a la Direcció General d'Administració Digital i avui, doncs, també dono la benvinguda a la directora general, l'Esther Manzano, així com les de dues persones de la seva direcció general que s'encarregaran, doncs, de fer aquesta jornada formativa. Jornada formativa que, per altra banda, entenc que ha despertat moltíssim interès i això també és un signe de la seva virtualitat en quant a la seva utilitat, ja que tenem pràcticament cap a 900 persones escoltant-nos ara mateix inscrites en aquesta jornada formativa. Moltes gràcies. Entenem, doncs, que estem en el bon camí de la formació, adaptant-nos a les necessitats del dia a dia de tots aquells que us heu de relacionar o aquells que treballeu a l'administració. Endavant, Esther, directora, endavant. Gràcies. Moltes gràcies per les teves paraules, directora, i pel suport que sempre rebem de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, que és, bueno, de gran ajut, de gran ajut. Formeu part d'aquesta transformació digital, no hi ha dubte. Doncs bé, el passat dia 2 d'abril va entrar en vigor els temes que estaven pendents, que semblava que ens havíem oblidat, no?, de la llei 39/2015, no?, d'1 d'octubre, del procediment administratiu comú de les administracions públiques, no? I quins són els aspectes que van entrar en vigor, no? El registre electrònic d'apoderaments, el Representa, en aquest cas per les administracions públiques catalanes, l'apodera per l'Estat. Un dels aspectes, l'altre, és el registre electrònic, el registre d'empleats públics habilitats, el punt d'accés general electrònic i l'arxiu electrònic. Aquests són els elements que tenien pendents, que estaven treballant i ara ja estan vigents el dia 2 d'octubre. Avui ens centrarem només o ens aproparem al Representa. Però abans d'entrar en la matèria, m'agradaria compartir amb vosaltres un seguit de qüestions de partida. Primer, que aquest és un servei que és complex, donat que representa un canvi cultural, representa un canvi en la manera de treballar, perquè canvia la manera de com s'estaven gestionant els poders fins ara. A més, és un servei amb un component jurídic molt important, on el gabinet jurídic té una gran implicació. Com he comentat anteriorment, quan deia que entrava en vigor, no?, aquest registre d'apoderaments, el Representa és una eina del Consorci d'Administració Oberta de Catalunya i que compartim amb la resta d'administracions públiques catalanes. Per tant, no és una eina exclusiva de la Generalitat de Catalunya, sinó de totes les administracions públiques catalanes. Comencem, i avui ho veurem, amb les explicacions que ens faran, amb el que podríem denominar, ja sé que ara segur que al Consorci em diuen, bueno, no tant, Esther, però bueno, amb el mínim producte viable i, per tant,
hem de tenir present que encara queden aspectes sobre els quals s'ha de continuar treballant, s'ha de continuar refinant, i a mesura que es desenvolupin o s'acabin de refinar alguns dels aspectes, s'anirà fent el desplegament progressiu. Per tant, sí, ja tenim una eina en funcionament, però aquesta eina encara doncs, té un camí per recórrer. Es tracta, és veritat, d'un servei molt rellevant amb un impacte, com deia al principi, no? Organitzatiu, donat que representa un canvi en el nostre model, no? De gestionar els apoderaments, i tecnològic, per suposat. És un canvi que afecta les nostres organitzacions, no? De tots els que estem aquí. Per tant, us encoratjo de veritat a seguir aquesta sessió on el Jordi Sardà, de la Direcció General d'Administració Digital, ens farà un passeig per la normativa vinculada amb la representació digital electrònica, quines són les característiques i funcionalitats d'aquesta eina, ens demostrarà també casos d'ús, i el Josep Maria Flores, també de la Direcció General d'Administració Digital, els dos de l'Oficina d'Innovació i Administració Digital, ens explicarà el procediment per a la implantació i l'ús del Representa, no? D'aquesta eina que ha de ser un aliat de la transformació digital també. Durant la sessió intentarem respondre les diferents preguntes que aneu plantejant pel xat. No sabem si donarem a l'abast, però anirem donant resposta, però sí que al final de la sessió, per això seré molt ràpida i acabo, deixarem un espai per respondre a totes les vostres preguntes o plantejaments. I si no, doncs després d'aquesta sessió, per suposat, estem a la vostra disposició. De veritat, agraïs-vos la vostra assistència i participació i som-hi, sisplau. Jordi, endavant! Moltes gràcies, Esther. Bueno, directora, moltes gràcies per les paraules. I comparteixo la presentació. Una cosa només sobre el que comentaves, els dubtes i les preguntes, si us plau, en lloc de passar-les cap al xat, deriveu-les cap al panell de preguntes i respostes. Tens raó. Estan més ben endreçades. Sí, qüestions en sàncer. El Q&A que teniu aquí, si us plau. Perfecte, gràcies. Sí, perquè així es permet gestionar-ho una mica millor. El xat una mica és com més desendreçat, que permet per moltes coses, però el panell de preguntes i respostes servirà una mica per ajudar-los a endreçar els dubtes. Bueno, moltes gràcies per les vostres paraules, la introducció. No sé si val la pena fer una introducció de l'eina, perquè ja ho heu explicat tot vosaltres. Però, bueno, som-hi. Una mica la primera diapositiva, estic compartint pantalla, sí, ara es veu perfecte. Sí, es veu perfectament, està tot bé. Molt bé. Doncs això, bueno, primer de tot, bon dia i benvinguts. Gràcies per la vostra assistència. Com hem comentat en la introducció, farem un repàs al servei de Representa adoptat per la Generalitat amb l'objectiu de donar a conèixer el funcionament d'aquest registre i l'eina que li dona suport. A partir dels continguts del programa, hem estructurat la jornada en 6 apartats. Una mica són el que estem veient ara amb aquesta primera diapositiva. Els agruparé en 3 blocs temàtics. Començarem una mica de teoria, que és una mica potser el marc més feixuga, que és el marc jurídic. I les característiques generals del Representa, que ens ocuparan les primeres 10 diapositives, serà una mica més lent perquè és important tenir els fonaments i després poder passar a el que és veure la funcionalitat de l'eina. I aquesta part ens ha de permetre assentar-nos en les idees bàsiques del registre, el que vindria a ser els fonaments teòrics del projecte. El següent bloc estarà enfocat a explicar el funcionament de l'eina des d'un punt de vista funcional. I aquí ens dedicarem la major part del temps de la jornada d'avui. Representa disposa de 2 portals de gestió. El primer, enfocat al ciutadà i disponible a la seu electrònica, s'ha dissenyat pensant en l'autogestió de les inscripcions per part dels subjectes obligats o dels no obligats que així ho vulguin. El segon portal, enfocat als empleats públics i disponible al web del Consorci, és l'espai on es completarà el cicle de vida de les inscripcions fetes, les que calgui fer quan comparegui un subjecte no obligat o les comprovacions per donar curs a un expedient administratiu on se'ns presenti aquesta figura. En aquest segon portal farem una mica més d'entreteniment, dedicarem més temps perquè, lògicament, serà el nostre entorn de treball habitual. A diferència del portal Ciutadà, aquest portal d'empleat públic està vinculat a usuaris i permisos. Després ho veurem i farem una mica de repàs dels diferents perfils que hi ha. Sobre aquest bloc temàtic, la part més funcional. La nostra intenció inicial era, quan vam preparar la sessió, era entrar l'eina a l'entorn de proves de l'eina i fer aquesta explicació de manera dinàmica. Què vam veure? Que si ho fèiem d'aquesta manera, ens limitava bastant els tipus de casos d'ús que volíem fer pel temps disponible, perquè moltes vegades acabaven repetint accions d'entrar, sortir, canvio el barret, torno a entrar les dades, torno a fer la inscripció.
Això al final era, ens trencava molt el que era la dinàmica. Per tant, per ajustar-nos al temps i intentar fer la màxima casuística possible o explicar el màxim de l'eina, hem preferit, hem pensat que és millor fer-ho en format PowerPoint, en pantalles de l'eina, i que ens permetrà tractar gairebé totes les accions o totes les opcions més habituals d'una manera més àgil. A més, aquesta opció del PowerPoint té l'avantatge que ens permet penjar la presentació a l'intranet per consultes posteriors. Si no, hauríeu de tornar a veure tota la gravació per veure què explicàvem en aquell moment. També en la presentació podeu dir, ostres, doncs, això com es feia, com es veia, com ho explicava. I aquí enllaço amb el següent bloc temàtic. Els darrers dos punts, el d'integració i recursos de suport, seran molt ràpids i veurem com s'integra el registre de representacions en els tràmits electrònics i els recursos de suport que hi ha disponibles, tant per nosaltres, treballadors públics, com per la ciutadania. Aquest tercer bloc, que els dos últims punts, els donarà el Josep Maria Flores. I finalment, per acabar la jornada, disposarem d'una estona per resoldre dubtes, preguntes i comentaris. Tal com hem dit al començament, podeu deixar les vostres preguntes al panell de preguntes i respostes. Com la jornada és llarga, perquè 2 hores en virtual es fa feixuc, quan jo penso que ho mínim per tots, intentaré que al final de cada bloc, cada dos punts, fer petites interrupcions, ni que sigui per agafar una mica d'aire i poder revisar alguns dubtes que s'avinguin amb el que hem comentat en aquell moment, intentar plantejar-ho, tampoc massa llarg, per no trencar el ritme, i bueno, intentaré explicar-ho tot. Per tant, el que no es vegi tampoc en les interrupcions, intentarem mirar-ho al final de la jornada, i si quedés algú pendent, doncs miraríem de respondre-ho més endavant, enviar els dubtes, que sigui. Doncs, si us sembla bé, comencem. Val? Passo a la següent diapositiva. Vale, representa, què és l'eina? No? Representa, dona compliment a un encàrrec jurídic. En aquest aspecte, tenim dues normes de referència que ens defineixen les línies bàsiques del registre electrònic de representació. Val? Com la jornada no està pensada en un enfocament jurídic, no aprofundirem molt en el seu contingut. Val? Les referenciem per si necessiteu consultar-les i farem una pinzellada de cada una. En primer lloc, aquí tenim la llei 39, la de procediment administratiu. Aquesta és bàsica i de caràcter estatal. Val? Aquesta llei, com sabeu, ha comentat la directora, es va aprovar el 2015 i la primera fase entrarà en vigor l'any següent, el 2 d'octubre del 2016. Després de dues pròrrogues, la primera de 2 anys i la segona de mig any més, és totalment vigent des del passat 2 d'abril. En aquesta llei, el registre d'apoderaments apareix en 2 articles concrets. El primer d'ells, l'article 5, fa referència al concepte de representació i les diferents formes d'acreditar-la. El segon, l'article 6, regula les característiques dels diferents registres de les administracions públiques, així com les dades bàsiques que ha de recollir. El registre d'apoderaments de l'Estat és l'Apodera. Ells tenen una eina pròpia que es diu Apodera i que ens haurem de fer la integració amb ells. Fa res, a final de març, aquest any, es va publicar el reglament d'actuació i funcionament, que desplega la llei 39 i que ja està vigent. En aquest reglament trobem regulació complementària en la secció 4 del capítol 2, concretament els articles 72 al 36, que fan referència a l'acreditació de la representació de les persones interessades. A continuació, quin hem marcat? També tenim l'articulat recollit al decret 76/2020 d'administració digital. Aquest decret és nostre, l'àmbit d'actuació és l'administració de la Generalitat. Aquí tenim la regulació amb diversos articles, de 79 a 82, amb aspectes complementaris a la norma de la llei 39, a la norma estatal. A la Generalitat, com hem comentat, utilitzarem l'eina desenvolupada pel Consorci AOC, el Representa, que a més de les funcionalitats establertes en el marc normatiu, garanteix la interoperabilitat entre les administracions públiques catalanes. Finalment, hi ha aspectes menors regulats a l'ordre GRI 79/2015. Aquesta norma és anterior a les altres dues i jeràrquicament de rang inferior i bàsicament el que queda vigent són parts molt complementàries del text del decret 76 i actualment està en procés de revisió. Per tant, aquesta ordre està a mitges, diguéssim. Vale, passem una mica a veure les característiques del Representa. En aquesta diapositiva tenim un resum funcional de l'eina. Com hem dit fa un momentet, Representa és el registre de representacions que utilitzem a la Generalitat. No és un registre exclusiu de la Generalitat. Representa és un registre electrònic d'apoderaments comú que el Consorci AOC posa a disposició de les administracions públiques catalanes. Per tant, la informació es comparteix entre els ens que l'utilitzen. Què fa l'eina? Bàsicament és el que estem dient en aquesta diapositiva. A nivell funcional, aquest és el resum. Permet que un poderdant, que pot ser una persona física o jurídica, registri la seva confiança amb un tercer, anomenat representant o apoderat, per actuar en nom i interès del primer davant de l'administració pública. Representa, igual que apodera, únicament serveix per acreditar representacions davant d'una administració pública. No pretén substituir uns poders notarials ni una inscripció al registre mercantil.
És únicament per acreditar representacions davant administracions públiques. I aquesta confiança pot ser absoluta o limitada. Amb quines limitacions? Les que el poderdant decideixi. Si el titular vol donar poders concrets per actuar amb unes capacitats determinades o associat a un o diversos tràmits. Aquesta és la finalitat del registre de representacions. Amb aquesta següent diapositiva ho tenim una mica menys gràfic, més textual. El primer paràgraf fa referència al que acabo de comentar, que és el registre de representacions, i el segon, per a què serveix? Doncs, bueno, bàsicament el que acabem de dir, permet a un apoderat relacionar-se amb l'administració sense haver de presentar documents de poders cada vegada i permet a l'administració, als empleats públics, consultar les representacions inscrites. Té sentit que una persona s'inscrigui com a representant per un tràmit concret? Doncs potser no, perquè la mateixa feina d'entregar els poders la pot fer en el moment de presentar el tràmit. Ara, tenim una persona que de manera regular o permanent, un gestor, ha de fer representacions contra un tercer, doncs li surt molt més a compte inscriure-se al registre i a partir d'aquell moment no cal que aporti la documentació acreditativa cada vegada. Aquest és el gran avantatge. Hem dit que representes un registre comú, les administracions públiques catalanes que l'utilitzen. Amb què més tenim la integració? Val? Actualment està operativa la integració amb Notariado, que permet la consulta simple de poders notarials. Està pendent la integració amb Apodera, perquè bàsicament ens han donat els esquemes no fa tant, s'està treballant, i està feta, però actualment està en revisió per un tema de canvis de missatgeria, la integració amb GESIT PICA, que és la nostra plataforma de tramitació corporativa. Pel que fa a la integració amb Apodera, s'està treballant, és el que comentàvem. Disposem de documentació i intentarem fer-ho efectiu amb el consorci, bàsicament el més aviat possible. Pel que fa a l'estat de l'eina, està operativa. Ja està. Pel que fa a la Generalitat, es va obrir producció a començament de mes i el registre té dos portals, dues maneres d'accedir. Un pensat per a la ciutadania, que és públic i d'accés des de la seva electrònica, i un segon enfocat a l'empleat públic vinculat a usuaris i permisos EACAT. Actualment els dos estan operatius. Ara veurem com funcionen. La base de dades, amb independència del canal d'accés, és la mateixa. És igual que s'entrin les dades per un portal o per l'altre. Tot va al mateix repositori, la mateixa base de dades. Acabem de comentar el tema dels perfils. Dir que el portal de l'empleat públic està vinculat a usuaris i permisos d'EACAT. La gestió dels usuaris i l'assignació de permisos es farà a través seu, com si fos un servei més. La gestió d'usuaris d'EACAT està descentralitzada i els departaments disposen d'un o diversos administradors que gestionen els usuaris del seu departament. Els administradors dels departaments ja han fet o estan fent la gestió per habilitar-vos com usuaris amb el perfil corresponent a aquells de vosaltres que us calgui accedir. Estem en contacte amb ells i estan fent aquesta tasca. Efectes pràctics. Amb aquesta diapositiva després la tornarem a veure quan passem al portal de l'empleat. Però efectes pràctics, l'eina té implementats quatre perfils. Gestor, validador, administrador de catàleg i consultor. Hi ha un cinquè, que és el d'administrador de servei, que aglutina totes les funcionalitats dels altres, però que ha d'estar reservat. Bàsicament són els superadministradors, la gent del consorci, algun de nosaltres que el tenim, per tasca, bueno, per poder-ho fer, poder treballar en qualsevol moment amb el perfil de qualsevol altres. Les característiques de cada ens, de cada un d'ells, són les que veieu a la diapositiva. Val? El primer és el gestor, que permet crear, modificar i consultar representacions. És el que té, diguéssim, un ventall més ampli de possibles accions. A continuació hi ha el perfil de validador, que permet validar o denegar les inscripcions fetes aportant documentació que acrediti les representacions. Aquesta documentació, que normalment són atorgaments de poders, és de caire jurídic i aquest perfil s'ha vinculat als advocats de la Generalitat. El perfil d'administrador de catàleg és molt específic. Aquest avui no el veurem. De moment el tenim nosaltres perquè s'està gestionant la primera càrrega de dades, una feina que està treballant conjuntament les àrees d'organització departamentals. De passada, aprofito per la jornada per agrair l'esforç que estan fent revisant la relació de tràmits que formaran part del catàleg. La Generalitat té molts tràmits i encara que disposem d'una eina interna, el catàleg de processos, que ens serveix de base, en aquesta fase de càrrega inicial s'està fent un gran treball de revisió per garantir la qualitat de la informació publicada. Per tant, donem les gràcies. Finalment, el perfil de consultor permet comprovar les dades de representacions, efectes de tramitar els expedients administratius corresponents. No sempre es farà aquesta comprovació manualment. Hi ha consultes automàtiques que permetran estalviar aquesta feina, però si cal, els treballadors de les oficines gestores d'un tràmit han de poder fer aquesta verificació. En la part final, quan parlem de la integració amb els formularis electrònics, veurem com funciona aquesta part de consultes automàtiques. Avui, a la part jornada d'avui, sobretot veurem l'eina amb els tres perfils vinculats a gestió. La part del catàleg, com hem comentat, no la tocarem. Seguim amb les característiques. Aquí està.
Hem comentat diverses vegades que els registres de representacions han d'estar connectats. El ciutadà no ha d'anar administració per administració inscrivint els seus representants. Això com s'ha previst? Doncs el registre permet fer inscripcions de poders a un tercer per a totes les administracions públiques. És el poder que anomenem de tipus A, general. Per la inscripció i dic per qualsevol administració. I amb això ja m'oblido, me'n despreocupo. Totes les administracions han d'anar a comprovar aquesta informació. També em permet fer inscripcions per una administració concreta, que en el nostre cas seria la Generalitat, però pot ser per un ajuntament o per un consell comarcal, que sí, és el que anomenem poder de tipus B, o únicament per uns tràmits concrets, són els de poders de tipus C. I són les administracions les que han de vetllar perquè aquesta informació estigui disponible entre elles. Pel que fa a les capacitats, la més global és totes, que permet als representants suplir en tot el poder d'an. És com si fos, bueno, com si fos jo. Em supleix a mi i és la mateixa capacitat. Però també es poden limitar. Li pots dir, no, la limito a una o una combinació, de dir, bueno, de tramitació, consulta i notificacions, només consulta, només tramitació. Val? Això es pot limitar amb l'eina. Ara ho veurem també les pantalles. Com hem dit abans, estem treballant per facilitar el catàleg de tràmits vinculats a la Generalitat, que es poden mostrar de manera individual o per famílies. En el nostre cas, l'agrupació de tràmits per famílies s'ha fet assimilant-la a departaments. I és important el que estem comentant, o que ja en el calaixet de la part final, la relació de tràmits que composen el catàleg ha de ser fiable. Per què? Bueno, no oferirem tots els tràmits, únicament formen part del catàleg aquells que té sentit que hi hagi representació. S'han exclòs, per exemple, els tràmits entre administracions, els que van per EACAT, perquè tots els treballadors de l'administració ja tenen un ATCAT que els identifica, per tant no té sentit que tinguin un representant extern, o els tràmits interns. Els tràmits interns no estan subjectes a representació. Però la intenció és que el catàleg publicat sigui fiable i complet. I una vegada farcit el catàleg, hem de fer l'adaptació dels formularis vinculats als tràmits, de manera que permetin recollir aquesta inscripció. En la part final veurem la manera de fer-ho. Aquesta diapositiva és un resum funcional de la validació dels poders. La informació està endreçada en forma de matriu. La primera columna representa qui fa la inscripció. Tindria l'equivalència al sentit de les fletxes. Fixeu-vos a dalt, hi ha les fletxes vermelles que van d'esquerra a dreta, les quatre de baix van de dreta a esquerra. En el primer bloc, que inclou les quatre primeres files, la inscripció la fa el titular, és a dir, el titular atorga representació. En el segon bloc, les quatre files finals, la inscripció la fa el representant, informant que se li ha donat una representació. En el primer cas, diguéssim, jo li dono, i en el segon cas dic, ei, m'han donat. Seguint en les columnes, en la segona i tercera columna, la naturalesa jurídica de les figures, tant titular o representant. Si llegim per files, les dues primeres, un titular, persona física, expressa la seva voluntat de ser representat per un tercer, que pot ser tant persona física com persona jurídica. En aquest cas, quan fa la inscripció al registre, no cal que l'administració faci cap procés de validació jurídica, perquè el mateix acte confirma la seva voluntat. Si jo em presento davant de l'administració i dic, escolti, jo confirmo que fulanito em representa per aquests poders, per aquests tràmits, per aquestes capacitats, doncs ja està, fem una inscripció en aquest aspecte o la faré de manera autònoma. No ens cal més informació. El mateix passaria en el cas de les files 3 i 4, amb la diferència que en aquest cas el titular que fa la inscripció és una persona jurídica. Aquí l'únic que hem de tenir en compte és si tenim manera de certificar la relació de la persona que fa la inscripció amb la personalitat jurídica en nom de la qual actua. Si és el president d'una fundació o el seu secretari, com es pot demostrar aquesta relació? La més fàcil, doncs utilitzant un certificat de representació, un certificat digital de la persona jurídica, que valida la seva relació amb l'empresa. Si fa servir aquest certificat, això ja ho tenim, la mateixa eina ens ho confirma. Si no utilitzés un certificat d'aquest tipus, doncs en algun moment hauria de portar alguna documentació que ho acrediti. No només val dir que jo sóc el president de la Fundació, sinó algun acord de govern, algun acord de la Junta, algun document que ho confirmi. Però a nivell de validació de la inscripció, en aquesta part, com a norma general, quan el titular inscriu una representació per un tercer, no cal validació jurídica de la seva voluntat. Passem al segon bloc, la part baixa. Quan la inscripció la fa l'apoderat o el representant, que és el bloc de les fletxes blaves. En aquest cas, que no disposem de la voluntat del poderdant, quan es faci la inscripció caldrà que s'aporti alguna documentació que acrediti que el titular està d'acord. Per molt que algú vingui i digui que sóc el representant del senyor X o de l'empresa X, i d'alguna manera ho haurà de demostrar davant de l'administració. Quina és la manera més fàcil? Doncs normalment aportant documentació de caire jurídic. Amb aquesta documentació de caire jurídic, com ho farem?
doncs la revisió i validació d'aquests documents la faran els advocats de la Generalitat. D'advocats de la Generalitat en tenim tant el gabinet jurídic com les assessories jurídiques de cada departament i d'alguns cens concrets que també tenen advocats. Com es farà la distribució entre ells? Doncs ho veurem a la següent diapositiva. Aquí està. Molt ràpidament, eh? Aquesta serà ràpida perquè això en principi no us afecta pel perfil de la jornada. En funció del tipus de poder tenim aquesta distribució. És interna i únicament aplica la Generalitat. S'ha consensuat amb el gabinet jurídic i s'ha decidit que els poders de tipus A i B, els que són per totes les administracions o per l'administració de la Generalitat, la validació la faran els advocats de la Generalitat. S'està treballant actualment amb una eina que ha d'ajudar a la gestió de la cua de validacions recollida al Representa. El Representa queden totes com pendents de validar. Com aquí tenim una distribució bastant heterogènia, perquè va per departament, s'està treballant amb una eina que permeti gestionar aquesta cua de validacions, de manera que arribi a l'advocat que li correspongui. Pel que fa al poder de tipus T, quan la representació estigui limitada a uns tràmits concrets, la norma o el criteri és que la validació la farà l'advocat del departament competent del tràmit. Recordem que estem parlant de validació de documentació jurídica de poders, quan la inscripció la fa el representant en nom del titular. Com es poden fer les inscripcions? Com a resum, això ja és la part final d'aquesta banda, com pot un ciutadà inscriure una representació? La primera, en línia. L'interessat podrà accedir al portal Ciutadà de la Representa, ubicada a la seu electrònica, i otorgar la representació o sol·licitar-la, si és el representant. La segona opció és en presencial. En cas d'alta presencial, l'interessat podrà anar a una oficina d'atenció en matèria de registre per fer qualsevol gestió vinculada al registre de representacions. Una alta, una baixa, per renúncia o revocació, o modificacions de dades. Ho pot fer de dues maneres, tant aportant documentació o per compareixença davant de l'empleat públic. Si una persona davant de l'empleat manifesta la seva voluntat, això ja té valor jurídic. Finalment, d'una manera gràfica, els possibles estats previstos a l'eina, el cicle de vida d'un registre. A partir d'una inscripció inicial, que és el primer rombe, els dos primers, els que trobem a la primera filera, són estats intermitjos. Quan va a una direcció o quan va a una altra, en funció si s'aporta documentació que necessita revisió jurídica. Si s'aporten poders, que seria el cas d'un representant, quedaria pendent de validació per part dels advocats de la Generalitat. En cas contrari, quan el titular ha expressat la seva voluntat i no hi ha documentació que necessiti revisió, la inscripció queda pendent d'acceptació per part del representant. És obligatori que el representant accepti aquesta representació de manera expressa perquè la inscripció sigui vàlida. Seguim amb el segon nivell. Comencem per la branca esquerra. A partir de la revisió de la documentació, si no és correcta, la inscripció quedaria denegada. Si tot està bé, la inscripció passa a estat vàlida, que és el que s'interessa, de fet. Una inscripció denegada no té continuïtat, és un estat final. Per tant, si cal, n'haurà de fer una de nova. Aquesta ja no es pot esmenar. Ara bé, una inscripció vàlida pot tenir estats posteriors, que són els que veiem amb la fila inferior. El primer, anul·lada, s'ha previst per casos d'errors, d'inscripcions incorrectes. En principi no hauria de ser un estat normal, però hi ha l'opció que si algun ha hagut un error, doncs es pugui anul·lar, no quedi jo per sempre més. El segon, expirada, quan caduca el temps d'atorgament. Per exemple, dono poders a una persona per 2 anys. Quan acaba el termini, l'eina automàticament passa a la inscripció expirada. El següent ha estat renunciada quan el representant expressa la seva renúncia a seguir fent aquest paper. Me l'ha donat, la vaig acceptar en el seu moment, però ara desisteixo de seguir, no vull seguir representant-lo. Per tant, renuncio. I l'altre estat, el revocada, és el cas contrari, quan el titular retira la representació a l'apoderat. Li havia atorgat i pels motius que sigui, ha deixat l'empresa, no és la meva confiança, el que sigui, li revoco la representació. Per la branca dreta, quan una inscripció està pendent d'acceptació per part del representant, què pot passar? El més normal, que l'accepti. En la qual cosa la inscripció passa a ser vàlida. Però també pot passar que no l'accepta. I a més, bé, ja ens ho diu. O entra a l'eina i fa la renúncia de manera expressa. Doncs en aquest cas quedaria renunciada. O abans no l'accepti, o perquè no l'accepta, el titular entri i revoqui la representació. Passaria a revocada. Com podeu veure, la vida d'una inscripció pot passar en diversos estats. Efectes pràctics, però el que ens interessa a l'administració és únicament la comprovació de les vàlides en el moment de fer la consulta, que és la que ens permet seguir amb la gestió del tràmit vinculat amb aquesta representació. I amb això crec que finalitzo el primer bloc. Sí, hem fet una pinzellada del marc teòric i característiques principals del registre electrònic de representació i ara que hem vist una mica la teoria, passaríem a veure o a revisar com estan implementades aquestes funcionalitats a l'eina. No sé si hi ha alguna cosa en el bloc, ha fet un petit break o alguna cosa, o segueixo.
Josep Maria, bueno, tinc el company, el Josep Maria, que ens està fent suport. Voleu que fem una petita pausa o seguim? Com ho veus tu? Hi ha algun dubte d'això? Hi ha alguns dubtes, si voleu, els comentem en aquest punt. Alguns els hem anat responent, però alguns altres, concretament, hi ha la pregunta número... Bueno, hi ha una pregunta sobre els serveis EACAT, si la pots mirar, Jordi, i donar-li la resposta. Me la pots llegir? És que tinc tantes pantalles obertes que el panell de preguntes el tinc a sota de no sé on. Sí, la pregunta és si en relació amb la representació dels serveis EACAT, la persona que fa la pregunta diu que has comentat que no cal perquè les persones que tramiten ja tenen una TCAT que els vincula a l'ENS. En relació amb això, des del CAOC, com ja saps, s'ha fet un desenvolupament als tràmits TR, formulari web, de manera que a criteri de cada departament alguns d'aquests serveis quedin configurats amb signatura amb segell d'òrgan del CAOC, per exemple. És a dir, en aquests casos, la vinculació de la persona que tramita queda només condicionada a l'accés amb usuari i contrasenya i a la signatura amb certificat del CAOC. Entenem que igualment queda jurídicament acreditada aquesta vinculació a representació, oi? Sí. De fet, a veure, s'ha d'autenticar a l'eina. Amb això l'identifica unívocament. El contrasenya i el password són personals. El que s'ha fet en aquest camp, bueno, jo penso que això no afecta, representa, perquè estem parlant de representacions directes d'un usuari o un treballador públic. El que fa el consorci és simplificar el procés de signatura. Per una banda, té les dades d'identificació de l'usuari i, per una altra banda, el segell d'òrgan de l'eina, del portal, en aquest cas, estem parlant d'EACAT, el que fa és embolcallar tot el paquet dient, bueno, no cal que a cada acció introdueixis la TCAT i signis individualment, sinó que cada acció jo ja te l'agafo amb les dades autenticades teves i et signo, diguéssim, de manera, diguéssim, automatitzada. No és que sigui, no té, bueno, jo penso que no té a veure amb el representa, En aquest cas no és un tema de representació d'un tercer, sinó com podem assegurar que qui està fent l'acció en aquell moment és qui diu que ho està fent. Clar, al ser un portal vinculat a autenticació, a no ser que algú li doni les dades de password, l'usuari amb un tercer, clar, això ja, diguéssim, ja és un tema de cura personal, de mala praxis. En principi, amb això sí, ho tenim lligat, De fet, bueno, vam fer el canvi no fa gaire i la idea era simplificar per poder donar un millor servei. El que trobava més que fer servir cada vegada la TCAT per signar coses era molt farragós. Gràcies, Jordi. Hi ha més preguntes en la llista de preguntes i respostes, però si de cas podries continuar amb el següent bloc perquè les hem d'analitzar i algunes ja quedaran respostes i altres les podem respondre via xat. Perfecte. Doncs bueno, si us sembla, seguim. Merci, Maria, gràcies. Passem al portal de ciutadania. Val? Amb aquest primer punt veurem el portal de ciutadania que permet a persones físiques o jurídiques atorgar o sol·licitar representacions o modificar les seves dades en mode d'autogestió. Disculpeu, perquè el text de modificar representacions d'aquesta diapo pot portar confusió. No pots modificar una inscripció que ja està feta, sinó que pots modificar les dades, diguéssim, de contacte. Pots modificar el teu correu electrònic. Bueno, ara que ho he vist, aprofito i ho comento. En la part superior hi ha l'enllaç al portal, si voleu entrar, és públic, és l'entorn públic. També el trobareu vinculat a la seu electrònica de la Generalitat i si algú vol provar-lo d'interès, amb el seu certificat digital, aquest portal està obert, no està subjecte a permisos. Com accedir-hi? Doncs, bueno, amb les eines corporatives. En el cas de les eines corporatives d'accés públic, l'eina d'identificació està vinculada al Vàlid, que és una peça del consorci que accepta totes les diverses formes d'identificació digital. En el nostre cas, si tenim la TCAT o qualsevol certificat reconegut, el DNI electrònic, el que més firma, bueno, qualsevol, també es permet identificar amb IDCAT mòbil, amb usuari de clave. Bueno, hi ha moltes opcions. Una vegada identificat, doncs veuríem l'eina, per fi, Després d'unes quantes diapos veiem com es veu. Aquesta és la pantalla de portal de ciutadania. Aquesta pantalla és comuna per a tots els portals que representa, basats en l'eina del consorci. La part de personalització és mínima. Seria el text Generalitat de Catalunya que apareix en la barra blava superior. A sota d'aquesta hi ha el submenú d'accions. La primera, la pàgina inicial, és la que estem veient. A continuació hi ha les opcions d'atorgar representacions, sol·licitar-la o fer consultes i gestions vinculades a una representació inscrita. Veieu, a dalt em valida, sobretot el meu nom, perquè estic donant d'alta, em vaig identificar amb el meu TCAT. La primera opció, que és la d'inici, permet visualitzar les meves dades. Tal com m'identifico, m'apareixen les dades bàsiques personals. No és un registre d'identificació, m'agafa, bàsicament això, el meu identificador, el nom,
el correu electrònic per si volem rebre avisos i l'activació o desactivació de l'opció de rebre avisos. El botó Modifica permet modificar el correu electrònic o activar o desactivar l'opció d'avisos. També es veuen les representacions, tant les que tinc, les que m'han donat, com les que he donat jo. En aquest exemple veiem que n'hi ha de les dues. Jo estic com a poder d'and del Manel Prova 13 i en canvi vaig donar o tinc representants, doncs això, noms de prova, que tenen l'entorn de prova, són pantallassos de l'entorn de prova. No sé si és normal o no, no ho sé, no tenim encara tant background de dades per veure si és normal que hi hagi un interessat en totes les dades emplenades, però bueno, el cas més habitual d'un gestor li apareixeria la llista de representants a les quals li ha atorgat poders. De cada un d'ells pot veure el detall de representació. Ara passem a les pantalles. Primerament, a veure això. Per tenir-ho més endreçat, veurem tres supòsits. El primer és una inscripció per part d'un titular. En el segon cas, veurem com es fa l'acceptació del representant i, finalment, el tercer, com faria la inscripció un representant, el cas invers del primer. Encara que ho fem amb el portal del ciutadà, ens anirà a fer-ho aquí perquè la mecànica general és la mateixa. Després, quan passem al portal de l'empleat públic, únicament caldrà treballar o veure els canvis, però per la resta és el mateix. Anem pel primer supòsit, un titular expressa la seva voluntat que un tercer representi davant de les administracions públiques. Tal com hem vist, el diagrama de fluxos, l'estat d'aquesta inscripció quedarà pendent d'acceptació. Entrem a l'eina i estem a la pestanya Atorgar representació. En aquest cas, a partir de les dades d'identificació, emplena la informació del poder-dant, perquè estem dient donant una representació, per tant, automàticament ja ens identifica com el poder-dant. I ens permet introduir les dades bàsiques de la persona que ens representarà, quin tipus de persona, física o jurídica, i el seu identificador. Si ja el troba, recupera les dades. Si no, ens permet donar d'alta. També em permetrà introduir un correu electrònic i si vull activar el sistema d'avisos. Bàsicament, les mateixes dades, la mateixa informació que ens identifica a nosaltres pel representant. Una vegada hem emplenat les dades, podríem definir o cal definir el tipus de representació. Com hem dit abans, es pot triar que sigui de tipus general, a un organisme concret, que en el nostre cas seria la Generalitat, o a uns tràmits concrets. En aquest cas, en aquest exemple, he triat representació general per a totes les administracions. A continuació, hi ha la filera per poder triar les capacitats. Totes, consulta, tramitar, rebre notificacions. Pot ser una o combinació d'elles. Si posa totes, bloca les altres, perquè no té sentit combinar amb cap altra. La de totes ja les engloba. Finalment, el temps de vigència de la representació. La llei ens diu que ha de ser un màxim de 5 anys, prorrogables, però màxim 5 anys. Per tant, l'eina no permet introduir més de 5 anys. I ja està, amb això en tenim prou. Informats aquests camps, ja podria fer la inscripció, que és el botó verd que hi ha baix. El contingut mínim de l'assentament, que és el que regula la llei, és el que es veu aquí. Coincideix amb la informació que es demana. Els noms i cognoms del poder-dant, els noms i cognoms de l'apoderat. La data d'inscripció és la data del registre, perquè no cal que la demanem perquè ho fa l'eina. I el període i el tipus són aquestes dades. Veiem un exemple on en lloc de triar general, hem triat organisme. Quan posem organisme, apareix un camp de selecció que permet triar un de la llista d'ens que utilitzen representa, que és quasi tot el sector públic de Catalunya. No només apareixeria Generalitat, ajuntaments, consells comarcals, consorcis, que també hi ha alguna universitat. I la següent pantalla seria el tercer cas, la tercera opció, donar poders per un tràmit o un conjunt de tràmits concrets. En aquest cas, quan triem a tràmits, el primer camp ens ha de permetre triar quin organisme. I a partir d'aquesta tria, l'eina carrega el catàleg de tràmits vinculats amb aquest ens. I apareix un segon camp de selecció que permet triar per dues opcions, per família o per nom del tràmit. En el cas de la Generalitat, que hem fet l'agrupació per famílies assimilada a departaments, el despagable surt per departaments. Si clico en agrupació, el poder s'atorga sobre tots els tràmits d'aquella agrupació. Si no els volem tots, es pot eliminar els que no es vulgui. Entres amb el detall i es pot donar de baixa. El botó d'eliminar és semblant aquest vermell que hi ha al costat de la Generalitat, a la pantalla. I la cerca per nom del tràmit es pot fer a qualsevol lloc del nom. No ha de ser com comença el tràmit, sinó qualsevol part del nom ja la troba. En qualsevol de les tres opcions, una vegada emplenada la resta de dades, podem validar la inscripció i l'eina es demanarà confirmar l'acció. Ho veiem amb la següent diapositiva. Aquí està. És un pas intermig on ens mostra les dades que hem introduït i ens permet revisar-lo. Cal revisar-ho, en aquest cas és el ciutadà, perquè estem al portal de ciutadania. El ciutadà pot revisar que estigui tot correcte
Si no és així, doncs cancela, de tornar a la pantalla anterior. Si tot està bé, confirma la inscripció al registre. En aquest exemple, veiem que he fet una inscripció, he sigut jo, he fet una inscripció a un tercer per dos tràmits concrets, en aquest cas vinculats al Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Quan confirmo la inscripció, automàticament l'eina genera un justificant de la sol·licitud presentada. Vale? Això s'ho pot descarregar, imprimir, el que vulgui. El ciutadà s'ho pot guardar on vulgui. Si el perd, el pot tornar a descarregar accedint a l'eina tantes vegades com vulgui. I, a més, si té activat el sistema d'avisos, també rep un correu electrònic amb les dades de la inscripció. En aquest cas, que he fet que la inscripció era per dos tràmits, es reben dos avisos, perquè en el cas de tràmits, l'eina es permet jugar agrupant tràmits. Però quan parlem de poders a tràmits individuals, es genera un apunt al registre. Vale? Rebria, per tant, en aquest cas, rebria dos avisos. Vale? Com hem vist abans en el flux d'estats, cadascú pot tenir la seva vida pròpia. A la següent pantalla podem veure com queda a l'eina. Correcte, així ho veus. Una vegada completat el procés, apareixerà en la llista de representacions. Vale? Cada representació ha generat un assentament individual, perquè pot tenir un cicle de vida diferenciat. Això no passa en representacions de tipus A, que és general per a totes les administracions, o tipus B, per a tots els tràmits. Quan es fa per tràmits individuals, les inscripcions són individuals. I com hem vist abans, en el diagrama de flux, el seu estat és pendent d'acceptació. Aquesta acció és la que ha de continuar o ha de fer el representant. Per part del titular, la inscripció ja ha acabat. Ell ha fet la inscripció i ja ho tenim fet. Ara veurem precisament la continuació d'aquest cas, el cas 2. Com fa un representant la validació feta per un titular, no? El cas anterior. En el moment que hem fet la inscripció, el representant rep un avís. Val? És semblant al que estem veient aquí. Seria una inscripció del tipus, que ho estic llegint, us comuniquem que en data tal s'ha sol·licitat la inscripció del següent poder i cal que l'accepti. El mateix correu incorpora l'enllaç al portal i ofereix informació de la inscripció. En aquest moment, en el moment en què rep l'avís, el més fàcil que és entrar a l'eina. Normalment, quan es fan inscripcions d'aquest tipus, normalment, tant el titular com el representant està en el cas d'aquesta representació. No li ve de nou, sinó que un ho fa d'una banda i com es pot fer en mode d'autoconsum. Jo estic a casa meva, faig la inscripció i el segon, al cap de res, reps el correu conforme tu pots validar-ho. Entraria a l'eina, en aquest cas entraria amb el barret de representant, m'agafaria les meves dades, i com es veu a la imatge, tinc una inscripció pendent de validar com a representant. La part esquerra són els meus poderdans, la gent que m'ha atorgat poders. En aquest cas, el senyor Manel Provatrets. Clicant a sobre, em porta la següent pantalla. Si fixeu-vos aquí, diu una pendent. Clico i em portaria la següent pantalla. Com això és un entorn de proves, segur que havia fet 1.000 proves d'això. Tinc dues representacions seves. La primera la vaig de negar en el seu moment. I pel cas que estem seguint, n'hi ha una pendent d'acceptar. En aquesta pàgina ja tinc les dades bàsiques. Aquí podeu veure l'identificador, el tipus de representació, la data de vigència, l'organisme receptor. I com veieu, a la part dreta de la fila hi ha un botó de detall per si necessito més informació. Ara la veurem. Però també hi ha una fletxeta, que seria com un accés ràpid que permet anar directament a les accions que permet l'eina en funció de l'estat de la inscripció. Què puc fer amb una inscripció pendent de validació? Acceptar-la o renunciar-la. Si qui la mirés fos el titular, tindria l'opció de revocar. Com estem explicant-ho, entrem a l'opció de detall i veiem el que ens mostra la pantalla del representa. Aquí seria el detall de la representació. I aquí es veu tota la informació de la inscripció. Hi ha les dades bàsiques, el número, el tipus d'organisme, el tràmit, capacitats, vigència, estat, i també hi ha altres dades que permeten disposar d'informació complementària, efectes d'auditoria, com per exemple les traces internes de l'eina. Veiem l'administració receptora, que és on es va fer el registre. Recordeu que hem comentat que el registre és únic pels cens que l'utilitzen. En aquest cas també és la Generalitat, però podria ser que fem una inscripció general, per exemple, a totes les administracions, l'Ajuntament de Mataró. En aquest cas, l'administració receptora seria l'Ajuntament de Mataró. I jo quan ho comprovés, perquè com és general per totes les administracions, doncs m'hauria de donar que és correcte. Més dades que ofereix el detall, el canal d'entrada i el registre d'accions. Aquí em diu si és presencial, si es va fer en línia.
l'eina va deixant tot el que fa sobre l'assentament. Tal dia es va fer l'altre registre, la signatura de l'eina per aquesta acció. En l'exemple anterior, quan l'intitular va fer la inscripció, no ha demanat signar, ho ha fet l'eina en nom seu. Com ja estava identificat, l'acció es tanca amb una signatura d'òrgan, amb el desager d'òrgan. En aquest cas, és l'eina del consorci, el servei representa. Bueno, com podeu veure, el detall aporta bastant informació. També es veu si va incorporar documents, anexos, veus aquí hi ha un altre de fitxer. Vale, finalment, el que ens interessa per aquest cas, les accions que pot fer sobre aquesta inscripció. Vale? Aquesta persona, com a representant, què pot fer? Renunciar o acceptar? Bueno, per seguir el cas, el més fàcil és que accepti. Seguim. Vale? En el moment en què accepta, la pantalla, a l'eina, li mostra una pantalla intermitja, que és la part relativa a protecció de dades. Informació relativa als deus SARCO. I una vegada l'ha acceptat, l'estat de la inscripció passa a vàlid i ja és vigent a tots els seus efectes. És la part de sota, la imatge de sota, que està vàlid en verd. I és el mateix exemple. Si voleu, a la següent pantalla, crec que vam posar únicament efecte exacte, únicament per remarcar el tema de la traçabilitat. En el detall de la inscripció ja consta l'acceptació, amb les seves dates i la signatura. Recordeu, vaig fer una altra, algú va fer, bueno, va fer una altra, i al cap de res, que abans estava pendent d'acceptació, en quan s'ha acceptat, diu, escolta, doncs ja s'ha fet la modificació i ha passat a vàlida. L'ha fet fulanito, en aquest cas era jo, vaig entrar a l'eina i em vaig autenticar, estic al portal de ciutadania i el segell del representa, que em tanca, fa la signatura de l'acció. I amb aquest seria el procediment d'acceptació. Anem a veure el darrer cas, del portal de ciutadania, on un representant inscriu la representació atorgada per un titular. En aquesta situació, com hem comentat, la diferència és que caldrà portar documentació que acrediti aquesta representació. Aquesta documentació quedarà pendent de revisió jurídica per part del perfil validador, que en el nostre cas són els advocats de la Generalitat. Anem a veure-ho per pantalles. Una vegada identificat, triarà la tercera pestanya, sol·licitar representació, i automàticament l'eina m'emprèn les dades del representant, amb les meves dades. O sigui, com ja agafo l'opció que vull demanar una representació que m'ha donat un titular, ja m'agafa la informació de la meva banda. I aquí què em permet? Doncs demanar les dades del poderdant, que és la part esquerra de la imatge. Això és igual que abans, les dades bàsiques, posició identificativa, el correu electrònic, tal, tal, tal. Quina és la diferència? Quan qui inscriu la representació no és el titular, sinó el representant. Abans ho hem comentat i ara es veu a l'avís de pantalla. Llavors, la mateixa eina ja li diu, hi ha un text en el paràgraf, en el panell groc, que l'eina informa que per aquestes inscripcions cal un poder que ho acrediti i que caldrà ser revisat i validat per l'administració receptora. Ja informa. Per fer això, hauràs de carregar algun tipus de document que acrediti aquestes opcions. Aquesta inscripció, disculpeu. No tornarem a explicar tota la part de dades. Ara m'ha saltat. Capacitats, vigència, tot això és igual. Em centro a com incorporar la documentació. Com podeu veure a la pantalla, ha aparegut una nova opció, que està en blau, que és just abans del botó d'inscripció, que permet adjuntar documents. Clicant Afegir, obre una finestra que permet incorporar els fitxers. Cal triar quin tipus de document, bàsicament si és un poder notarial o un altre tipus de document. I el següent cap permet introduir una breu descripció associada al document, que no estigui únicament vinculada al nom del fitxer. I es pot incorporar un document de dues maneres, anexant-lo o per referència d'un CCB, si es tracta d'un poder notarial. Recordeu que abans hem dit que està feta la integració amb Notariado, la qual que permet la consulta de còpies simples de poders notarials amb aquest codi que s'introdueixi. Es permet. I en aquest cas, continuant amb l'exemple, veiem que ho ha fet tot, en aquest cas s'ha anexat un document, un poder notarial, no ha utilitzat el CCB. El text descriptiu és una mica lleig, són 3 X, és un exemple, no passa res, després veurem altres exemples on es veu més ben fet, potser està més ben fet. I una vegada us té tot emplenat, pot fer la inscripció. Igual que abans, ens demana confirmació per permetre la darrera revisió i si tot és correcte, confirmem la inscripció. En aquest cas, com estava previst, la inscripció queda pendent de validació. Se'n va a la cua de validacions, l'espera que l'ens receptor revisi la documentació i faci l'acció corresponent. En una estona, d'aquí res, veurem com es gestionen aquestes inscripcions pendents de validar. I amb això jo diria que hem vist tota la part de portal de ciutadania. A veure, crec que sí. Perfecte, doncs sí. Amb això hem vist totes les opcions de la part de ciutadania, que és fer una inscripció, acceptar-la i fer una inscripció com a representant. Ara passaríem a la part
de portal d'empleat públic, que és una mica on més ens entretindrem, veurem les diferents seccions, les diferents opcions que tenim disponibles. Vale? A aquesta pàgina veieu l'enllaç directe, aquí podeu entrar directament a l'eina, però també, si no, si entreu per EACAT, a la part d'aplicacions representa i accedireu. Aquesta part, com he comentat abans, ja està vinculada a permisos. Vale? Els usuaris són els corporatius, els d'ATRI, per entendre'ns, però únicament podran treballar a l'eina aquells que tinguin permisos. A més, l'eina, en funció del perfil de l'usuari, mostra les opcions disponibles. No és el mateix que entris a un perfil gestor que un perfil validador. Ara ho veurem. Recordar que la gestió d'usuaris està descentralitzada amb els administradors d'usuaris i EACAT departamentals. Estan fent ja altes d'usuaris als departaments. Precisament la setmana passada es va fer ja una alta bastant massiva. Hem tingut un petit problema amb el perfil de validador i hem demanat que incorporin el perfil de gestor els que són validadors, consultors. Bueno, estem revisant-ho. Els departaments estan al cas. Està, per una banda, intentant solucionar la incidència, però si veiem que això amb el perfil de gestor permet consultar les dades com si fos un consultor igual. Vale. En aquest cas del portal de l'empleat, què veurem? Bueno, no repetirem les accions que són equivalents. Ens centrarem en les particularitats d'una inscripció. Per exemple, què surt quan es realitza per tramitació TESA, la part de validació dels documents acreditatius i com consultar l'estat d'una representació. Vale. Únicament a... Vale. Aquesta és de la recordatori, l'hem vist abans. Però com aplica en aquesta banda el portal de l'empleat públic, una mica els perfils d'usuaris existents. El gestor, que permet crear, modificar i consultar representacions, és el primer que veurem. A continuació, veurem el perfil de validador, que gestionarà les inscripcions. El farem molt ràpid, perquè la feina important es fa fora de l'eina i està adreçat a usuaris molt concrets. No veurem res del catàleg, res vinculat amb la gestió del catàleg. Ja ho estem fent, i ho hem comentat, ho estem fent amb les diferències d'organització. I, finalment, el perfil de consultor. Permet consultar dades de representacions, efecte de gestionar les sol·licituds rebudes. És l'usuari que té menys opcions perquè únicament ha de comprovar que una inscripció és vàlida i vigent. Vale, com els usuaris gestors també tenen ningú problema a la part de consulta, com es comentava, els que tinguin algun problema amb aquest perfil de consultor, podem fer-ho com a gestors, amb les pantalles de gestor o també com a consultor, perquè gestor incorpora la part de consultor. Vale, passem a les pantalles. Vinga, perfil de gestor. Comencem perfil de gestor. Aquest perfil està pensat per perfil, sobretot, bueno, o funcionaris d'atenció al públic, que puguin fer inscripcions quan es presenta un ciutadà davant d'ells. No? Es presenta un ciutadà davant de l'oficina d'atenció i demanar registrar una representació. Vale, veiem la pantalla. Aquesta és una mostra de la pantalla inicial del portal de l'empleat amb el perfil gestor. Aquí dalt em sortiria, està tapat pel requadret, quan surt el perfil al qual tinc vinculat. En aquest cas, són pantallassos de perfil gestor. Val, com podeu veure, el menú superior, que és just on hi ha el requadre, té una opció nova, pensada pels funcionaris d'atenció ciutadana. Si us fixeu, l'eina té una opció de plantilles de documents. S'han incorporat models de les diferents funcionalitats per poder atendre el ciutadà. Inscripció, revocació, renúncia i de tramitació atesa. El document que permet recollir documentalment la voluntat del ciutadà. La informació bàsica per fer la inscripció és igual que abans que hem vist la pantalla en línia, les dades de poder i representant. En aquest cas, però, la diferència és que qui fa la inscripció és un funcionari. Per tant, abans de començar, ha de demanar al ciutadà que li permeti fer la tramitació en el seu nom. Vale, amb el document de tramitació atesa. Aquí hi ha una mostra del model del document. Vale, no m'entretinc gaire perquè s'ha fet una sessió de formació específica adreçada als treballadors de les oficines d'atenció en matèria de registre i les oficines SOGI. Bàsicament és un document de delegació de signatura que fa el ciutadà cap al funcionari habilitat. És imprescindible per fer tramitació atesa. Ara ho veurem com ho gestiona l'eina, però bueno, no m'entretinc gaire amb això. Vale. Vale, una vegada identificat el poder-dant i representant, fem el procés d'inscripció amb la resta de dades. Això és igual que el portal de ciutadania, no ho repetiré. La diferència en aquest cas és que l'eina permet dir si aquesta inscripció que estem fent al portal d'empleat públic és per tramitació atesa. En el cas que tinguem el ciutadà a l'oficina demanant inscriure's de manera presencial. Que nosaltres li fem la inscripció a un ciutadà que no sigui un subjecte no obligat. És el que he marcat amb el requadre vermell. Si diem que sí, l'eina ja ens avisa que requerirà una signatura per realitzar la inscripció. A diferència del portal de ciutadania, aquí la inscripció que es fa per tramitació TESA ha d'estar signada pel funcionari habilitat i l'haurà de signar amb la seva TECAT. Vale? Si no, no la podré fer si no adjunta la documentació. Doncs quina? Doncs com a mínim la còpia autèntica del document de tramitació TESA signat pel ciutadà.
Aquí veiem una mostra de pantalla amb el document d'autorització annexat. En aquest cas, el text està una mica més maco. Sol·licitud de delegació de signatura, aquí hi ha el nom del document i aquí hi ha la descripció, autorització de tramitació atesa. Si hi hagués més altres documents, com per exemple una inscripció al representant i aportació dels poders notarials, doncs caldria afegir-los de la mateixa manera que hem vist abans. En aquest cas, suposem que és una inscripció del titular i no hi ha documentació de poders. Doncs ja pot fer la inscripció. En el moment que faci la inscripció, ens demana confirmar. Ah, no, perdona, abans de confirmar ens demana signar. Disculpeu. En el moment que faci inscriure, abans de validar l'acció, cal que el funcionari habilitat faci la signatura de l'acció. L'eina està vinculada amb el SignaSuite, l'eina de signatura del consorci. No mostro totes les pantalles per no fer-ho molt llarg, però bàsicament el que fa és, quan fas l'eix de realitzar signatura, salta cap al SignaSuite, et demana la TCAT, les carregues, pum, pum, signes, i quan tot és correcte, et retorna el procés cap a l'eina que et representa. I veuríem com queda a la següent diapositiva. Correcte. La inscripció queda en estat pendent d'acceptació per part del representant. Si les dades té informació d'avisos, el representant rebrà el correu electrònic que li permet fer l'acceptació en línia. Si vingués la persona en persona, diguéssim, si vingués el ciutadà en persona a demanar que li fessin en lloc seu, doncs seria el mateix que hem vist ara, però incorporant la part de tramitació atesa. Simplement diria, escolti, passi'm el document de tramitació atesa i jo faig l'acció en nom del ciutadà. Aquí hi ha... Exacte, sí. Abans ho he comentat, si cal incorporar documentació de poders, per exemple, amb el botó afegir ens apareix la finestra de càrrega de documentació. És el que estem veient aquí. Igual que abans, cal definir el tipus de document, afegir una petita descripció i una de dos, o carregar la còpia autèntica del document a l'eina o incorporar el CSV de la còpia simple del poder notarial, si el document aportat el té informat. Malgrat l'eina permet generar una còpia autèntica d'un document en paper, això està pensat sobretot per l'entorn dels ajuntaments i del món local. Nosaltres, quan carreguem un document d'una còpia autèntica, l'hem de fer amb les eines corporatives. Això ja s'ha explicat a la gent quan hem fet la formació d'atenció ciutadana. Però a través de l'eina del CERCAT o a través del mòdul de PICA, carreguem la còpia autèntica feta amb els mòduls nostres. Però es pot carregar el document navegant o introduir el codi segur de verificació, que és a la segona pantalleta de sota. Introduixes el CSV i aquí ja ho tenim. Què tenim aquí? En aquest cas, que incorporem documentació de caire jurídic, en el moment de fer l'inscripció, l'eina ens preguntarà si cal validació de la representació. Recordem que hem dit que els documents que acreditin la representació han de ser validats pels advocats de la Generalitat. I diem que sí, confirmem, i hem fet tots els passos, l'inscripció queda en pendent de validació. Si us fixeu, a nivell funcional, tota l'estona ens estem movent amb els supòsits que hem vist abans, amb el flux d'estats. Quina és la diferència respecte al portal de ciutadania? Bàsicament, que el funcionari d'habilitat pot adoptar qualsevol dels papers. Per tant, l'eina ha de ser més flexible i algunes de les opcions les ha de preguntar, perquè els casos poden ser molt diversos. Per exemple, un escenari que no hem comentat, que es presenti un titular i representant en persona davant del funcionari d'habilitat a una oficina d'atenció en matèria de registre, per fer una inscripció a contacte, sense papers ni res. Aquest hauria d'entrar en la documentació de la delegació de signatura, primer amb el barret de titular, fer la inscripció i posteriorment amb el barret de representant fer l'acceptació de la representació. De manera que podrien sortir de l'oficina amb una inscripció feta i validada. Això, amb el mateix portal de l'empleat públic, ha de permetre fer-ho de manera flexible, perquè no hagi d'entrar i sortir cada vegada. Així com el portal de ciutadania ens podem refiar que quan s'autentica tenim una dada, el portal de ciutadà ha de poder treballar amb els dos barrets. Una cosa important que veiem amb aquesta diapositiva, no hem comentat sobre les inscripcions. La plataforma comprova que no hi hagi representacions que puguin generar incidència. Si la inscripció que s'està intentant fer entra en conflicte amb una anterior perquè coincideix totalment o parcial amb àmbit o temps, apareix un missatge d'error identificant la inscripció amb la qual entra en conflicte. Imaginem que tenim una per a tots els tràmits d'un organisme i al cap de mig any s'intenta fer una parcial amb menys capacitats per a un tràmit concret. Entraria en conflicte amb l'anterior. Per tant, ens dona un missatge que cal solucionar abans de fer l'inscripció, o bé revocant l'anterior i donant per bona la nova, o revisant les dades d'aquesta. El perfil de gestor, això us comentava abans també, el perfil de gestor també pot gestionar o consultar una inscripció feta. Una vegada introduïdes les dades d'una persona, l'eina ens mostra les inscripcions que té vinculades en qualsevol de les dues situacions, com a representant o titular, o les representacions que ha atorgat a un tercer.
també permet filtrar per tipus de representació o estat, de manera que ens facilita la cerca. És el requadre vermell que hi ha marcat al centre de la imatge. Una vegada tenim tota la informació, amb el botó de consulta podem veure el detall de la informació relacionada amb aquella inscripció concreta, que és el que veiem a la següent pantalla. Ah, si us fixeu en aquesta, veieu els dibuixets, un és persona, l'altre seria empresa, indústries, indústries. Bé, passem a la pantalla. Val? Aquí estem veient una imatge del detall, bueno, la primera imatge de dalt, el que és a l'horitzontal en color gris, és el resum. Val? En aquest cas es tracta d'una inscripció vàlida que s'ha fet per un tràmit concret de la Generalitat en tot tipus de poder per actuar davant de l'administració en nom del titular. Val? En la següent columna hi ha el període de vigència, de mandació. Val? En aquest cas és un exemple que es va fer davant del consorci. Si entrem al detall, que és la imatge que hi ha a continuació, ho veiem d'una manera més clara. És una inscripció de prova. Val? Com veieu a sota, hi ha les opcions que es poden fer sobre aquesta inscripció. Fixeu-vos que, a diferència del portal de Ciutadà, en la part d'empleat públic, les opcions disponibles són totes les que estan vinculades a l'Estat. Això és així perquè l'empleat ha de poder fer la gestió en qualsevol dels dos papers. Val? En aquest cas, fixeu-vos que té l'opció de renunciar, revocar, anul·lar o obtenir el justificant. Sí? Amb aquest botó d'obtenir justificant és una manera de comprovar l'estat de la inscripció en la data que es fa la consulta. L'eina genera un document en format PDF que es podria incorporar, per exemple, a l'expedient vinculat al tràmit, de manera que ens serveixi com a evidència de la consulta de la comprovació. Veiem un exemple de document, diria que... Exacte. Veiem un exemple, és una part de la imatge amb el resum, eh? I a sota el model de justificant que genera. Eh? És un document amb les dades que consten al registre. He remarcat en vermell la informació referent a l'estat actual, que fa referència a la situació de la inscripció amb la data de consulta. Més tard, quan revisem les opcions de perfil consultor, veurem una altra manera de comprovar l'estat de inscripció. El resultat és el mateix. La diferència és que el perfil gestor té més opcions disponibles i entre ells la de consulta. Sí. Salta. Ah, vale. Disculpeu, no saltava. Vale, simplement, per reforçar el tema que hem comentat, de les opcions disponibles. En aquest cas, veiem... En aquesta diapositiva veiem el detall d'una inscripció revocada. No hi ha accions disponibles. Simplement, revocada és un estat final. L'únic que hi ha disponible és la possibilitat d'obtenir un justificant de la consulta feta en el dia d'avui, que permet incorporar l'expedient per validar, en aquest cas, el rebuig de la tramitació al representant perquè la seva representació va ser revocada pel titular. Aquí veiem una mica. Es va donar l'alta, el 19, es va signar i es va revocar el mateix dia al cap d'una estona, amb la qual està revocada. I a la següent pantalla diria que hi ha una mostra dels diferents estats, un exemple. Perfecte, sí. Aquí hi ha una mostra dels diferents estats, com es visualitza. El color verd és exclusiu de l'estat vàlid, que és el que ens interessa, de fet. Els colors taronges estan associats a estats intermedis, pendents de validació, pendents d'acceptació, i els vermells estan associats a estats finalistes. Vale? Revocat, renunciat, denegat, expirat. I amb aquí, fins aquí, jo penso que hem vist les possibilitats d'un perfil gestor. Crec que no queda res més per explicar. Perfecte. Doncs som-hi. Passem a fer una revisió ràpida de les opcions vinculades al validador. És un perfil molt concret. Hem comentat que hi haurà, que està vinculat als advocats de la Generalitat. Per tant, hi haurà pocs usuaris en tot el que és el conjunt de treballadors de la Generalitat. Però bueno, no està de més veure com es fa, com funciona l'eina i com gestionar les inscripcions pendents de validar. Fem una repassada ràpida. És fàcil. Com podeu veure en pantalla, hi ha una mostra de les opcions disponibles per un usuari validador. Com es comentava, les opcions les té molt limitades. El seu àmbit d'actuació és simplement validar la documentació pendent. Per tant, és fer revisió jurídica de la documentació aportada en l'inscripció. Aquesta revisió té un termini màxim de validació. Bé, és que el tingui, o sigui, l'eina no és que el controli. S'ha establert que el temps de resposta màxim és de 10 dies. I per si algú o algun ciutadà o algú diu, en principi, en 10 dies una inscripció hauria d'estar revisada. Ja veurem si després validada o denegada, però validada. Però l'eina no gestiona, és un límit que hem definit internament. Per defecte, l'eina mostra la relació d'inscripcions en aquest tràmit, totes les que estan pendents, però hi ha elements de filtre que permeten segmentar la llista per tipus de representació o per família de tràmits. Aquests filtres estan pensats per una millor distribució de les inscripcions. Com hem comentat abans, la Generalitat ha acordat repartir-les per tres tipus, per tipus de poders i s'està treballant amb una eina que ho gestionarà en paral·lel. O sigui, quan hi hagi les inscripcions, ell mateix farà la distribució d'acord amb les nostres necessitats. Vale, si triés la tercera opció de família, de tràmits, li permetria afintar per famílies, bueno, una mica aquesta és la pantalla. Però bueno, bàsicament el que interessa és, aquí hi ha un exemple
d'un filtrat en general. Aquí hi ha una pantalla, únicament es mostren les que estan pendents de tipus general. Però, bueno, un cop trio una, entro al detall d'una, això és el que... Vale, que és aquesta. Eh? Aquí tenim les dades bàsiques i, sobretot, la documentació annexa. Vale? En aquest cas, veiem adhesió i inscripció per tramitació TESA, perquè hi ha el document de l'adhesió d'assignatura, la putacta, i un document de poders notarials. Vale? L'usuari el descarregarà, farà la revisió i, a partir d'aquesta feina, doncs, bueno, pot validar o denegar la inscripció. No té més opcions. O sigui, aquí la càrrega de feina important és fora de l'eina, que és fer la revisió jurídica de la documentació aportada. En el moment que faci qualsevol de les dues opcions, l'eina permet incloure un text addicional. Petit motiu, consideracions. Vale? Ara, actualment és una caixa petita, s'ha anat a ampliar el text perquè veiem que era curta, sobretot quan hi ha apoderaments condicionats. No? Poden ser condicions petites, però podien ser llargues. No? Pots dir, mira, doncs només representacions menors de 60.000 euros, però poden ser que hi hagi casuístiques més complexes. Per tant, s'ha demanat ampliar el camp. Bueno, ja està. Un cop ho fa, confirma la de validació o confirma la de negació. I en funció del que faci, doncs queda l'estat de la inscripció amb l'estat corresponent. I ja hem vist el validador. Vale. I per finalitzar la part, diguéssim, de l'eina, el perfil de consultor. Està pensat, el consultor està pensat per feines molt limitades. És comprovar, bàsicament, la inscripció al registre, sense opció de modificar res. Simplement pot veure. Si hi ha un formulari on el sol·licitant és un representant inscrit a representa i cal comprovar si el portal o de manera automàtica no s'ha fet, si aquesta inscripció és correcta en el registre de representacions. Ja està. Aquesta és la pantalla inicial d'un usuari en perfil consultor. Fixeu-vos que no té cap opció, la barra de menús, pelau. Igual que abans, cal introduir les dades d'identificació i poder d'an. I en aquest cas, a continuació, el que cal emplenar tots els camps. Quan estem validant una informació concreta, cal emplenar tots els camps. El tipus d'organisme, el tràmit del qual voleu fer la comprovació, les capacitats i la data sobre la qual esteu fent la consulta. Normalment serà del dia, però l'eina permet posar-ne una altra. Quan tenim tota la informació, fem validar i l'eina es farà comprovació. Vale? Per això dèiem abans que és important també disposar d'un catàleg complet i fiable perquè els tràmits, i després volem comprovar-los i validar-los o comprovar fer la consulta, el tràmit ha d'estar. Vale? Si la verificació és correcta, ens apareix un missatge en verd. Vale? I permet descarregar l'evidència. Recordeu que sempre que fem coses d'aquestes per expedients o per tramitació, cal descarregar l'evidència incorporada a l'expedient. Vale? En aquest exemple hem comprovat que existeix una representació del senyor Juan o la senyora Júlia en el tràmit de subvencions, activitats de circ de caràcter professional en data determinada. I aquí tenim un exemple, en la següent, un exemple d'una consulta incorrecta, un CAO. Vale? En aquest cas, l'eina no valida la representació introduïda. Val? El missatge surt en vermell. Ja està. I fins aquí, jo diria que hem vist ja... Exacte. Hem vist les diferents opcions de l'eina. Utilitzant els perfils de principals, hem fet revisió de quasi tot el que funcionalment té implementat el representa, el registre d'apoderaments que utilitza la Generalitat. I jo penso que la part funcional ho hem vist quasi tot. Fem un segon break, suposo que aquí sí que hi haurà més dubtes, més preguntes. No sé si voleu que fem una mica un respir abans de passar a l'últim bloc, que ja ens farà el Josep Maria. Josep Maria, suposo que aquí hi ha més coses, no? Sí, la veritat és que bueno, tu t'estàs perdent la festa, Jordi, però hi ha hagut desenes i desenes de preguntes. Bueno, hem jo la anat... festa l'estic fent en vivo. Sí, sí, sí. Hem anat responent totes les que hem pogut. Mirem de veure al final quines han quedat. Per dir-ne alguna, per exemple, algunes preguntes si els validadors seran advocats de la Generalitat, efectivament. Algú altre ens preguntava, ens deia que és d'un institut d'investigació i que per ells quin sentit té el representa. Doncs, efectivament, el representa és una eina que l'hem de tenir en compte a totes les unitats que gestionem tràmits de ciutadania. Si un ciutadà se'ns pot adreçar a nosaltres, vol dir que un representant se'ns pot adreçar a nosaltres. Si la vostra unitat no atén tràmits de ciutadania, doncs el representa no és una eina que hagueu de gestionar. Podrem fer la repassada al final, ja més al camp, mirant que no ens haguem deixat res, i si durant la sessió d'avui doncs, alguna no arribéssim, doncs després us passaríem aquestes respostes per escrit.
Passaríem, doncs, ara en aquesta part que queda, que també té a veure amb bona part de les preguntes que heu plantejat, que és el de la integració del representa amb els tràmits electrònics. Aquí, Jordi, no sé si segueixes compartint tu. Vols que ho comparteixi jo o deixo compartir i tu passes tu? Sí? Pots anar passant-ho si vols. Vale, bé, poso un munt i si hi ha algú m'ho dius. Perfecte. El mode de funcionament del representa, que heu vist en l'explicació que us ha fet el Jordi, és un mode de funcionament manual. És a dir, el ciutadà s'inscriu doncs, els poders en el representa de la manera que li correspongui o de la manera que triï, és a dir, o en línia o venint presencialment a una oficina d'assistència en matèria de registre o amb l'ajuda d'una OGE, si és un subjecte obligat. I després, el moment en què el representant intenta anar a utilitzar aquesta representació, intenta anar a fer un tràmit, per darrere hi haurà una unitat gestora, que sou alguns dels aquí presents, que haurà de fer manualment aquesta consulta del representa a veure si és veritat que aquest representant té inscrita la seva representació en nom d'aquest poder d'an. Així és com hem iniciat aquest mínim producte viable que deia la directora general, l'Esther Manzano, abans, aquesta implantació inicial del representa. Però aquest funcionament és un funcionament que és vàlid mentre hi hagi molt poc volum i així ha estat doncs, aquests primers dies de funcionament del representa. Realment hi ha hagut poquíssimes inscripcions i cap intent de tramitar, que ens consti. Però, evidentment, a mesura que els ciutadans vagin coneixent aquest servei doncs, i li vagin veient utilitat, doncs, el volum anirà augmentant. Per tant, quan això passi, necessitarem tenir-ho ben canalitzat i ben automatitzat. Per això us expliquem, les pantalles que veurem a continuació són d'opcions que estem preparant, però que a dia d'avui no estan en funcionament. Llavors, quan els ciutadans vulguin exercir la seva representació i, per tant, quan aquest representant vulgui anar a fer un tràmit i digui jo és que estic en el representa, estem preparant perquè en els formularis de la plataforma de tramitació GSIT aparegui aquest bloc que veieu aquí, aquesta casella que diu representant. Estic inscrit al registre de representants. Molt bé. Si el representant marca aquesta casella, en el moment en què cliqui enviar en aquest formulari, aquest formulari passarà per una comprovació automàtica representa, que s'assegurarà de si és veritat que aquest representant consta com a representant del sol·licitant del tràmit a dia d'avui i per aquest tràmit en concret. Si aquesta consulta el representa dona que és veritat, doncs aquest formulari i el resultat d'aquesta representació aniran a parar cap a la unitat gestora, aniran a parar al sistema d'informació, aniran a parar al back office amb el qual treballeu des de la unitat gestora. Si, en canvi, aquesta comprovació fallés, és a dir, potser la persona ho ha marcat perquè sí, o potser la persona ho ha marcat però resulta que ja no és representant perquè ha estat revocat, o van caducar els poders abans d'ahir, o és representant però per un altre tràmit però no per aquest, aquesta comprovació donarà un error i aquest error el rebrà el ciutadà. És a dir, al ciutadà li apareixerà una pantalla que li diu no és cert que tinguis inscrit aquesta representació, revisi-ho i torni-ho a presentar i si no, doncs acrediti la seva representació d'una altra manera. Per tant, quan hi ha un error, això com a unitat gestora no ho veieu, qui ho veu és el ciutadà, que és el que ha de fer alguna acció respecte d'aquest error. Això pel que fa al frontal, pel que fa a allò que veuen els ciutadans. Després, si pots passar a la següent, Jordi. Després, també és necessari que per part de la unitat gestora pugueu veure que s'ha produït aquesta comprovació i, per tant, que sapigueu que si aquests poders ja han estat acreditats a través del representa, no cal que aneu a mirar si us han adjuntat un document de poders, per exemple, i no cal que li requeriu aquest document de poders en aquest representant. Per tant, una acció que s'hauran de fer durant els propers mesos i anys en els sistemes d'informació amb els quals treballeu, amb els back office, és que tingueu d'alguna manera una marca i la informació de que s'ha produït positivament aquesta consulta de la representació. Veieu aquí la manera en què això s'ha previst en el cas del tramitador genèric i és que doncs, quan una representació s'ha validat a través del representa, doncs en aquest representant li apareix aquesta figura d'una R i a més doncs, hi haurà un apartat en el tramitador genèric, els que el coneixeu doncs, ja us serà més familiar, en el qual es pot obtenir les dades d'aquesta representació, doncs és vàlida de tal dia fins a tal dia, i es pot obtenir un document amb l'evidència d'aquesta representació. Bé, això està preparat en el cas del tramitador genèric i s'haurà d'anar preparant en els altres tramitadors, especialment en els corporatius i probablement en algun tramitador sectorial, en algun tramitador departamental, doncs també voldreu fer aquesta adaptació.
Finalment, una altra adaptació abans de passar amb això, una altra adaptació que caldrà fer és la dels registres de representació sectorials. I hi havia diverses preguntes en el xat respecte d'això. Per exemple, una pregunta sobre la part de contractació, sobre el registre de licitadors. En el registre de licitadors, doncs, efectivament, ja conté un registre de representants, ja conté una base de dades en la qual diu que tal persona és representant de tal empresa. I algú ens preguntava si les representacions inscrites en el Representa anirien a parar en aquests registres sectorials o si aquests registres sectorials desapareixerien o què passava. Bé, el que passarà és que els registres sectorials, aquest registre de representants a efectes de contractació o de representants a efectes de, per exemple, comunitats catalanes de l'exterior o altres registres que pugueu tenir, seguiran existint i, per tant, els podeu seguir consultant. Quan un ciutadà hagi de fer el vostre tràmit, pot dir-vos que està en aquest registre i, per tant, haureu de consultar en aquest registre, però la novetat és que també us pot dir que està en el Representa i llavors haureu de mirar en el Representa. Això, en un primer temps, ho podeu portar de manera manual, però si això passés a ser molt habitual, doncs segurament caldria plantejar als responsables d'aquest servei que facin una integració de manera que quan el ciutadà digui que té la seva representació inscrita, el mateix sistema faci la comprovació en tots els llocs, en el vostre registre sectorial i en el Representa. I dit això, bé, crec que he completat el panorama de com acabaran funcionant les representacions, diguem que a mig termini. La idea és doncs, que els ciutadans en tots els tràmits acabin tenint aquesta pregunta de si ets representant, doncs que acabis tenint aquesta pregunta de si tens aquesta representació en el Representa i que es faci la verificació automàtica per darrere, de manera que això que us he ensenyat abans el Jordi d'entrar a mirar a la plataforma manualment a veure si és veritat que aquesta persona és representant per aquest tràmit, per aquesta altra persona, doncs que això ho heu de fer en una quantitat, el mínim de vegades possibles, només en casos residuals, i que la major part de vegades ho faci la màquina. En això, com dèiem, treballarem durant els propers mesos i en algun cas doncs, seran anys fins i tot, perquè ja veieu que això és un servei que té un abast molt ampli i és molt difícil doncs, adaptar el conjunt de sistemes de manera ràpida. I dit això, passem d'aquesta part de la implantació i ens centrem en aquesta part final de recursos de suport i incidències, és a dir, què passa quan algú, quan nosaltres o quan un ciutadà o ciutadana tingui dubtes o tingui algun problema respecte al Representa. Dintre de la seu de la Generalitat, dintre l'apartat de tràmits, dintre la web de la Generalitat, a l'apartat de tràmits, s'ha creat una pàgina de suport a la tramitació sobre el registre electrònic de representació. Aquí s'inclouen moltes de les coses que hem comentat avui, com per exemple, doncs, on puc inscriure la representació? Doncs aquí hi ha l'enllaç del portal Ciutadà i aquí també hi ha la llista de les oficines, de les 6 oficines d'assistència en matèria de registre que presten el servei a dia d'avui i també de les OGE. Podeu consultar aquesta pàgina i veure aquestes informacions que s'hi van incloent. Per altra banda, també teniu una informació molt més ampliada, ja destinada no a ciutadà, sinó a empleat públic, dintre de la intranet d'administració digital. Dintre d'aquesta intranet, a l'apartat d'eines, doncs, d'eines de la Z, doncs, si busqueu a la R, trobareu el Representa i aquí trobareu, doncs, com veieu en aquesta captura de pantalla, tots els enllaços per accedir a producció tant a l'entorn ciutadà com a l'entorn d'empleat públic, per accedir a preproducció aquells que tingueu accés. Per exemple, això és una opció que típicament feu servir des de les àrees d'organització, de cara a fer formació, per exemple, interna. I també documentació, com per exemple el mateix PowerPoint que esteu veient en aquests moments, doncs, també quedarà penjat aquí a la part de formació i altres qüestions com preguntes freqüents, etcètera, etcètera, qualsevol informació que com a empleat públic necessiteu sobre el Representa. I, finalment, també cal dir, ho dèiem al principi, que aquest és un servei que estem implantant a la Generalitat, però que no és un servei creat per la Generalitat, sinó que és un servei per al conjunt d'administracions públiques catalanes creat pel Consorci d'Administració Oberta de Catalunya. Per tant, a banda de les informacions específiques per a la Generalitat que heu vist en aquests dos espais que us deia abans, l'espai d'empleat públic a la intranet i l'espai ciutadà en aquella pàgina de suport dintre de tràmits GenCat, doncs, també teniu molta informació en el portal de suport del servei Representa. I, a més, quan un ciutadà tingui una incidència amb el servei,
doncs el que ha de fer és adreçar-se en el portal de suport i contactar amb el servei de suport que té habilitat el Consorci OC, amb el qual hi pot contactar doncs, o a través d'aquest formulari que esteu veient o a través del telèfon que veieu aquí. Igualment, en cas que vosaltres doncs, tinguéssiu una incidència amb el portal ciutadà, amb el portal d'empleat públic, vull dir, doncs, també seria el centre de suport del Consorci OC qui us donaria resposta amb aquesta incidència. I amb això sí, ja hem acabat tota la presentació i ara sí que passaríem a fer un repàs de preguntes que han quedat pendents, a veure les que podem fer doncs, en aquesta mitjoreta que ens falta. Obro pantalla també jo. Merci, Joan Maria. Si estava veient algunes, vas que... Bueno. Sí, per exemple, hi ha una pregunta que ens diu si els validadors seran advocats de la Generalitat. Efectivament, els validadors seran només advocats de la Generalitat o bé que estiguin treballant en el Gabinet Jurídic Central o bé que estiguin destacats, que estiguin delegats en les diferents assessories jurídiques departamentals. N'hi havia una del... Si un formulari de sol·licitud d'un tràmit és obligatori que signi amb signatura avançada, certificat de representació de persona jurídica, no serà necessari que identifiqui que és usuari que representa, oi? La pròpia signatura amb certificat de representació ja és vàlida per acreditar que disposa de poders. Sí, bueno, són complementaris les dues coses. El certificat de signatura avançada, ja si és una persona jurídica, ja valida aquesta comprovació. Però en el cas de que no disposi o que l'interessi fer el representant, no es clou un amb l'altre. Clar, sí, el certificat ja és perfecte. El certificat, tal com ho tenim ara, ja fa aquesta funció. Però no és excloent una cosa amb l'altra, entenc jo. Val, passem a les següents. Algunes preguntes, si actualment ja podem consultar si un representant està inscrit a Representa. Val. Actualment ja es pot consultar perquè l'eina està disponible, però us comentava abans el Jordi que estem en procés de donar-vos d'alta com a usuaris amb el perfil corresponent. Per part de les àrees d'organització departamentals s'estan fent moltes d'aquestes, les altes que els hem anat comunicant des de les unitats, però cal dir però que hi ha hagut una incidència, hi ha una incidència que en el servei en aquests moments i en el perfil en què molts de vosaltres esteu donats d'alta, que és el perfil consultor, no està operatiu. I per tant, estem fent el pas de passar-vos a un altre perfil, el perfil gestor, perquè pugueu fer les consultes. Llavors, si entreu a dia d'avui, és possible que... Si entreu ara mateix, és possible que us doni aquest error, com deia, però en el termini de pocs dies això sí que passarà a estar disponible. Per tant, si ja a dia d'avui us trobeu amb que un ciutadà, un representant ha intentat tramitar doncs, i que necessiteu consultar-ho, doncs, si teniu algun problema, dirigiu-vos al vostre àrea d'organització. I, en canvi, si simplement és per comprovar, per provar una mica, per tocar amb els dits això que us hem ensenyat durant el dia d'avui, doncs, ho rematem a que a mitjans de setmana que ve doncs, això ja tindreu el perfil corresponent perquè pugueu fer aquesta consulta. Algú ens demana si podem passar els enllaços d'aquestes webs. Com dèiem, aquí estan tots els enllaços en la intranet d'Administració Digital. Sí, ho penjarem bueno, demà matí, demà o a la tarda ho pengem. Quan acabem això ho enviem per publicar. No ho hem publicat abans per tenir-lo. Però sí, estarà disponible a l'internet d'Administració Digital, a l'apartat de formació, crec que hi ha un apartat. Val. El Guillem ens pregunta si llavors ja està integrada la validació automàtica al tramitador genèrics i quina previsió hi ha per altres eines corporatives. Sí, efectivament, en el cas del tramitador genèric ja està integrada aquesta validació, però la consulta automàtica de poders de la plataforma de tramitació està en manteniment, és a dir, està desenvolupada però s'ha hagut de fer un canvi que està encara fent-se. Per tant, per això en aquests moments no hi ha cap formulari que et porti aquest panell. Quan estigui preparada aquesta consulta automàtica, en les properes setmanes, comunicarem als departaments a través de les àrees d'organització que tot això ja funciona i que, per tant, podeu començar a incloure aquesta casella del representa en els diferents formularis. I d'altra banda, doncs, per part dels diferents back-office, dels diferents tramitadors, ja us aniran comunicant
també a través de les àrees d'organització, ja us aniran comunicant a mesura que vagin quedant preparats. El tramitador genèric està preparat, TEI té previsió de preparar-se properament, per tant, d'habilitar aquest sistema de marques perquè l'usuari del TEI pugui veure clarament que allí hi ha hagut una representació validada pel representa. Quan així estigui, se'ls comunicarà. TAIS també ho té previst i, per tant, doncs això, almenys per part dels tramitadors corporatius, doncs ja anirà arribant. Hi ha una pregunta d'Esther Barrios, comenta sobre el perfil consultor. He entès que cal introduir totes les dades per poder consultar el poder. No podem fer una cerca general introduint simplement les dades del poder d'an o d'apoderat per veure quins poders s'ha atorgat. Això implica que hem de conèixer totes les dades sobre el poder a l'hora de fer la cerca. Clar, jo entenc que són dues coses. A veure, en principi, el consultor està pensat per fer una cerca concreta en aquell moment. Ell està tramitant un expedient, li arriba una sol·licitud amb la qual que té una marca de representant, interessa validar aquell poder concret. No és anar a veure què té aquest senyor, sinó m'interessa validar si té el poder sobre el meu tràmit, sobre el dia d'avui. Per tant, aquestes dades en principi les coneix. El perfil gestor sí que permet fer una consulta més general. Però clar, això també té l'inconvenient que si vas mirant tot el que té i has de comprovar si és correcte amb el teu, no sé què, clar, pot portar més errors. L'altre és com molt més directe. Et permet que en un moment donat una persona que no té el coneixement de tots els tipus de poder que té aquella persona atorgats a un tercer, que poden ser simples, poden ser complexes, pugui fer la consulta ràpida i ell li retorna el cau o l'okay. L'altra opció, que és a partir d'una dada fer consultes, amb el perfil gestor sí que està implementat, però també recordeu que això pot portar errors, perquè clar, vol dir que algú s'ha de saber interpretar, poder veure si a què correspon, poder mirar-los tots, en aquell moment truca algú. Al principi hi ha l'opció, però les dues estan pensades per això. Així com el gestor ha de poder fer una mica de gestió, una mica més potser amb calma, potser el consultor el que necessita en aquell moment és fer la consulta. Tinc aquest tràmit, vull consultar si això és correcte per tirar endavant o per tirar enrere. Molt bé. Tenim una pregunta que ens planteja per l'exemple de què passa quan un, per exemple, un pare ve a portar o un fill ve a portar una sol·licitud de visat d'un habitatge de protecció oficial en nom del pare, que és el que abans feia el carter. Bé, agafem-ho com a exemple d'un cas d'ús de representa. Representa és una manera alternativa d'acreditar la representació allà on sigui exigida. Llavors, si per a un tràmit, com a unitat gestora, la persona que us ve a portar aquesta documentació, que la persona que us ve a portar aquesta sol·licitud és irrellevant i no li feu una verificació, doncs representa no canviarà això. En canvi, si en un tràmit sí que es verifiquen quins poders té aquella persona que ve a fer la sol·licitud en nom d'una altra, doncs llavors representa passa a ser un mecanisme alternatiu per fer aquesta verificació de sol·licituds. Per tant, si venia algú en nom d'una altra sense més, això segueix sent possible. Depèn de la configuració i de la seguretat jurídica que hagi de tenir cada tràmit. Si alguna d'aquestes preguntes us la responem així en viu i no us les responem de manera satisfactòria, doncs torneu-nos-la a preguntar, sisplau, a través de la llista de l'opció de preguntes i si no la responem durant la sessió, doncs almenys al final sí que ho podríem fer. Sí, n'hi ha una, Neus Sallés, que diu, és a dir, si nosaltres no tenim posat un tràmit en el catàleg perquè sigui susceptible de sempre que el representa, vol dir que no ho poden demanar, oi? O és un dret del ciutadà que pugui ser representat? És un dret del ciutadà que pugui ser representat. O sigui, la llei ja està en vigor des del 2 d'abril. Per tant, si fa una inscripció de caràcter general, és el seu dret. A nosaltres, l'eina ens permet gestionar aquests drets d'una manera que sigui senzilla, però el dret del ciutadà sempre hi és. Val. Una altra qüestió. El Paco Conde ens pregunta pels apoderaments conjunts a dues persones, que no són indistints, sinó que s'han d'assignar tots dos. És a dir, si no venen aquestes dues persones, no es pot tirar endavant el tràmit. Bé, aquest tipus d'apoderaments no estan previstos actualment al representa. Els apoderaments previstos al representa i també a l'apodera són individuals. Són una relació entre una persona i una persona. Però sí que és cert que havien detectat que hi havia algun cas en què aquests apoderaments es podien produir, apoderaments, diguem-ne, amb lletra petita, apoderaments en què hi ha condicions especials, com, per exemple, que han de venir dues persones o que jo sóc el representant del Jordi per un determinat tràmit, però només per a gestions fins a 5.000 euros.
Doncs, totes aquestes qüestions d'anotacions que limiten aquest apoderament o que el condicionen és un evolutiu que està demanat per tal que amb el conjunt d'administracions catalanes, que som, diguem, les propietàries en conjunt del representa, valorem en quin moment es pot incloure en l'eina. A dia d'avui això no està inclòs en l'eina. N'hi ha una de la Dolors Recassens que diu el poder d'Anna d'adjuntar poders notarials o no cal. El poder d'Anna, en principi, no, perquè és el titular. Si el titular ve i expressa la seva voluntat, amb això en tenim prou. Ja suposem que no ens enganyarà. Bueno, no sé que vingui amb una pistola al cap, però la situació normal. Per tant, en principi, ell no hauria d'aportar poders perquè ja manifesta la seva voluntat. Recordem que no té la mateixa força jurídica uns poders notarials que la inscripció el representa. La inscripció el representa només vincula les administracions públiques. Vull dir, amb això no pots anar a fer un altre tràmit. En principi, el poder anant no, perquè és el titular dels drets. Per tant, ell, amb la seva voluntat, ja ho manifesta. Val. Algú ens pregunta qui serien els validadors. Hércules ens pregunta qui serien els validadors en el cas d'organismes o empreses públiques. Abans havia explicat que són només advocats del cos d'advocats de la Generalitat. Per tant, si és una empresa pública o un organisme depenent del Departament d'Agricultura, per exemple, els validadors són els advocats de la Generalitat del Departament d'Agricultura. No hi ha validacions en els organismes, tret d'alguna excepció. Hi ha puntualment un organisme que sí que té advocats de la Generalitat destacats en aquest organisme i en aquest cas doncs, sí que ho fa allà. Estic llegint. Val. La Mònica Sant ens pregunta quines dades necessita emplenar el consultor per comprovar una representació, perquè no ho ha vist bé. Aquí, potser, Jordi, podríem repescar la pàgina corresponent. Sí, la busco i compartim. Sí. En qualsevol cas, són totes, eh? Són aquesta, sí, és directa. Totes les dades, perquè en principi la consulta la fa directa. Espera, estic a la... Seria el NIF del poder d'Anna, el NIF, sí, del representant i el tràmit. Comparteixo la pantalla. Comparteixo la pantalla. Disculpeu. Espera un moment que estic... On està? Es veu? Sí? No sé si l'estic veient. No es veu el document, no? I entonces... Et veiem a tu. Ara s'està carregant. Ara sí, ara sí. Sortíeu perdent, ara sortiu guanyant, ara sortiu guanyant amb el document. Doncs això són les dades aquestes, exacte. Vull dir, les dades de poder anal, totes les dades identificatives, perquè en principi la consulta del consultor fa una consulta directa. El que interessa és que sigui com molt ràpid. Una persona que ha d'estar tramitant un expedient i necessita consultar una representació del seu tràmit, doncs coneix totes les dades. Té les dades identificatives del titular, del representant, sap l'organisme, sap el tràmit i pot jugar amb les capacitats. Si m'està fent una sol·licitud inicial, doncs de tramitació, o si me la jugo a totes, capacitats totes, i ja em fa la consulta amb data d'avui i m'ho valida. És una manera molt ràpida de tenir el retorn de la consulta que el representa. Clar, si tens la informació molt completa, l'eina és molt ràpida. Hi havia una pregunta que deia que si es podia fer amb menys dades, i és el que abans hem explicat, que el perfil de gestor sí que permet fer una consulta a partir d'un DNI, de poder d'Anna, de representant, llavors entra en tota la llista de coses que té o... com a representant o com a poder d'Anna, bueno, pots veure tota la informació que té vinculada i llavors pots anar entre el detall i mirar-ho. Clar, això té molta més flexibilitat, però també és molt més farragós. El funcionari que està treballant amb el seu expedient el que necessita és consultar el que necessita. No és tant anar mirant. A part, pots tenir el dubte de que algun tipus de capacitat o d'algun tipus de representació, bueno, dubtes, no, que puguis dir-se, doncs no estic segur. No? I aquí et genera una mica més d'incertesa. La consulta és molt directa i aquí tens el retorn molt ràpid. Sí? Torno a deixar de compartir. Sí. Sobre aquesta mateixa pantalla, la Mònica Santa ens deia que pressuposàvem que tenim totes les dades per fer la consulta. En aquest cas, hem de dir que no estem en una situació qualsevol. Estem en la situació en què amb un poder d'Anna, un representant, ens ha dit que és representant d'aquell poder d'Anna. Per tant, s'ha identificat ell com a representant, ha identificat el poder d'Anna. Tenim els dos NIFs, sabem quin tràmit vol fer. Per tant, en aquest cas, doncs, sí que tenim totes les dades de la consulta.
Algunes persones ens pregunteu sobre si penjarem la presentació d'avui, sobre on podem consultar els enllaços si no estem a l'intranet de la Generalitat. Aquí, en el chat, no en les preguntes, sinó en el chat de la sessió, per part de l'escola s'ha compartit un enllaç en el qual es penjarà la documentació, el vídeo i els materials. Allà, per tant, trobareu el PowerPoint i trobareu aquests enllaços. Partaix quan? Bueno, doncs... quan es pugui, no com a tot. Sí. No hi ha calendari, eh? Amb Tais hem fet alguna reunió, va fer alguna reunió, ho tenen previst, però bueno, aquestes coses, nosaltres tenen el seu calendari. S'ha d'anar fent taca d'oli. Primer comences l'eina, formularis, després els back office. Val. Algunes preguntes més sobre qui és validador. Això ho hem anat comentant. Sempre els advocats de la Generalitat, dels departaments o de l'assessoria jurídica. N'hi ha una que pregunta si s'enviaven avisos de caducitat. Representa emet avisos de caducitat a les presentacions? A Joana Fernández, ara que l'hi vista. Si és així, tant a l'apoderant com a l'apoderat. Jo crec que no, que no emet avisos. A tu et sona, Josep Maria, d'haver-ho vist? No, però no soc conscient. La veritat és que... és un producte, és un servei molt complex i el que s'ha afrontat ara, sobretot, aquesta part inicial. La majoria de representacions caducaran d'aquí un temps i en aquell moment doncs, podrem posar en la carta als Reis de millores a fer per part del Consorci OC funcionalitats com aquesta que efectivament podrien ser útils. Algunes que són molt jurídiques i jo no m'atreveixo a fer la resposta. Aquesta de si rebem uns poders notarials en un expedient de contractació i no està inscrit a la presentació, representa ni arreli, es poden acceptar. Però si estan els poders notarials dins de l'expedient, és que això no és tan funcional com jurídic. Jo aquí no m'atreveixo a donar una resposta. Aquestes, si no, les podem recollir i mirar de donar trasllat, però parlar amb el gabinet jurídic, no? Sí. Sí, en tot cas, el representa, sí que hem de tenir clar que és una eina, que és un mecanisme alternatiu i mai obligatori perquè els ciutadans puguin exercir l'acreditació de la seva representació. Per tant, si en un determinat tràmit, per exemple, contractació, si en el tràmit de contractació és obligatori passar pel RELI, doncs ara es podrà passar pel RELI o pel representa, de cara a acreditar la representació. Si en els tràmits de contractació era possible, tot i no estar en el RELI, era possible adjuntar uns poders i que algú se'ls miri, doncs això seguirà sent possible. Per tant, el representant no farà que res que fins a dia d'avui fos possible deixi de ser-ho. La Marta ens pregunta què fem si el tràmit no està en el catàleg. Val. Si el tràmit no apareix en el catàleg, imaginem-nos que hi ha un tràmit, per exemple, una determinada subvenció que surt nova i que no estava previst, no estava posat en el catàleg del departament corresponent. Què passarà? Passarà que si jo volgués donar poders per presentar aquella subvenció al Jordi, doncs entraríem en el representa com a ciutadans i no podríem donar poders per a aquest tràmit en concret. Llavors, jo hauria de decidir, doncs mira, doncs, li dono poders per a tots els tràmits de la Generalitat o saps que això és massa, tampoc no m'enfio del Jordi tant, saps que no faig res. Però, per tant, si un tràmit no està al catàleg, el que li passa al ciutadà és això, que no pot donar representació per a aquell tràmit en concret. Ara, imaginem que jo he dit, val, doncs li dono representació al Jordi per a tots els tràmits de la Generalitat i el Jordi presenta la sol·licitud. Llavors, el Jordi presenta la sol·licitud, diu que està en el representa i vosaltres, com a unitat gestora, hauríeu de comprovar aquesta representació. Heu vist les dues pantalles, abans no sé si les pot repescar Jordi, la pantalla de validació i la pantalla de consulta. En la pantalla de validació, efectivament, és obligatori especificar el tràmit. Per tant, com que el tràmit no, si el tràmit aquest, la subvenció aquesta nova, no està en el catàleg, doncs no hi hauria manera de complementar aquesta pantalla. Per això tenim l'altra pantalla. Abans estàvem veient... Sí, abans era la de consultor i estava buscant la de gestor. Val. A veure si doncs, apareix per aquí. Ara estem amb gestor. En definitiva, a veure quan la trobem, hi ha dues pantalles, sí, aquesta, gestió i validació. La pantalla de validació és obligatori indicar el tràmit, per tant, en aquest cas no us serviria. Si sou una unitat que gestiona un tràmit que no està en el catàleg, us heu d'adreçar a la pantalla de gestió. I en aquesta pantalla de gestió posaríeu el meu NIF, posaríeu el NIF del Jordi i veuríeu totes les representacions que hi hagi entre el Jordi i jo i veuríeu si n'hi ha alguna que cobreix
que cobreix o no aquesta subvenció que ha acabat de sortir, doncs, en aquest cas, doncs, veuríeu aquesta representació que és per a tots els tràmits de la Generalitat, veuríeu si està vigent i us podríeu descarregar un justificant, un informe en PDF que l'incorporaríeu a l'expedient. Sí, el que passa, aquest és, clar, requereix més opcions manuals. L'altre és directe. Clar, el seu és que estigui el catàleg, per això comentàvem a l'inici de la presentació, que disposar d'un catàleg que sigui fiable i que sigui robust, que tinguem tota la informació carregada per evitar que el ciutadà hagi de fer mecanismes alternatius i el treballador també hagi de fer mecanismes alternatius, perquè si hi ha de fer una consulta i s'equivoca, també és la seva responsabilitat. Ah, perdona, la Judit comenta, mira, gràcies Judit, la Judit, que és la responsable de l'eina del Consorci, ens diu que la plataforma sí que envia avisos de caducitat. Ah, doncs moltes gràcies, mira, no estava mal cas. Gràcies, Judit. Sí, vaig a mirar que ha enviat l'enllaç i tot. Bueno, deixo de compartir, Bueno, voleu veure la pantalla o deixo de compartir? Mira, no ho teníem, val, doncs, algú ens pregunta si està previst fer algun curs o sessió específica pels validadors. Efectivament, això ja s'ha fet. Es va fer una formació pels validadors ja al mes de setembre i ara doncs, el gabinet jurídic, que és qui coordina els validadors, doncs els hi ha proporcionat instruccions sobre com han de fer aquestes validacions i anirà tenint tots els dubtes que sorgeixin sobre casos concrets. L'Ester Colla ens pregunta si tenim un text validat per posar els formularis. Sí, efectivament, el que heu vist quan us he ensenyat la pantalla corresponent, ja tenim un text pels formularis de la plataforma GSIT i és aquell que heu vist i que podreu trobar en la documentació. La Cristina pregunta què passa si en el formulari no tenim el xec del representant. Aquesta és important perquè, de fet, a dia d'avui no tenim el xec del representant en cap formulari i, per tant, estan entrant poques sol·licituds de tramitar acreditant poders a través del representant, però alguna començarà a entrar. Llavors, si el formulari no preveu aquesta casella perquè el ciutadà ens ho digui, el ciutadà, el representant, com ens ho dirà? Doncs ens ho dirà com bonament pugui, i això és així. Ens ho dirà, ens ho pot dir a través d'un camp d'observacions, si és que el formulari té previst un camp d'observacions, ens ho pot dir a través d'una petició genèrica, ens ho pot dir a través d'un correu a la nostra bústia, si la tenim publicada, ens ho podria dir de diverses maneres. És per això que aquesta situació en què estem ara doncs, no deixa de ser, bueno, és provisional a l'espera que en les properes setmanes i mesos puguem anar adaptant tant els formularis com els back-office, com havíem comentat abans. Un tràmit que no està al catàleg, això ja ho hem comentat. No sé, Jordi, si en tens alguna... No, estava veient una del que parlava de com fer la pròrroga de la representació i no recordo haver vist l'acció. Per què si caduca que fer nova inscripció i no es pot prorrogar la presentació? Jo pensava que es podia prorrogar. El que no et sé dir és com ho he vist o si ho he vist. Val. Tenim una pregunta de l'OLATS en què ens pregunta que si podem explicar el cas de l'avís de col·lisió de poders. Perquè entén que una persona física pot atorgar diferents representacions i diferents tipus a més d'una persona. Val. La col·lisió de poder, és a dir, jo li puc donar poders a diverses persones, el que no puc fer és donar-li diverses vegades el mateix poder al Jordi. Per tant, si jo tinc uns poders inscrits, si jo li he donat poders al Jordi per a tots els tràmits durant tot l'any 2021, després no puc anar a donar-li poders al Jordi per a un determinat tràmit des del març del 2021 fins al febrer del 2022, perquè hi hauria un solapament. Les representacions no es poden solapar. El que cobreix una no pot cobrir una altra. N'hi ha una que he vist abans, que penso que l'he explicat malament, a veure si la torno a veure, de la Maite Martínez, disculpeu, per donar d'alta presencialment el representant, entenc que si s'ha pogut acte, han de venir conjuntament representant i poderdant per poder completar el tràmit. Si ve només el poderdant, es pot donar d'alta i el tràmit queda pendent d'acceptació pel representant. Si ve el representant, entenc que segur que ha de portar poder. Si és així, sí, és així. Clar, podria trobar-se el cas que vinguessin tots dos,
I aleshores podíem completar tot el tràmit, tot el cicle del tràmit al mateix moment. Però si ve un dels dos, el funcionari habilitat pot fer la tramitació atesa en nom seu i fer la part que li correspon. Si ve el representant, si ve el titular, pot deixar la inscripció pendent d'acceptar. Si ve el representant, pot acceptar-la. O si ve el representant únicament per fer la inscripció, ha de portar els poders i quedarà pendent de validació, de revisió d'aquests poders. La Mariona Mora ens pregunta quin tipus de tràmits estan dins del catàleg, si només els del tramitador genèric o bé per tràmits específics que funcionen amb aplicacions pròpies també estarà disponible, com per exemple el tràmit de la DUN, de la Declaració Unificada Agrària. En el catàleg hi ha tots els tràmits que per part dels departaments ens hagin comunicat que hagin d'estar en el catàleg. Això, en teoria, haurien de ser tots els tràmits de ciutadania, independentment del tipus de tramitador, sigui corporatiu o sectorial, amb el que es tramitin, perquè qualsevol ciutadà per a qualsevol tràmit podria voler exercir la representació a través del representa. El tema de la pròrroga, que veig el missatge de la Judit, que està entrant al xat, moltes gràcies, Judit, que ens ha donat un cop de mà, em diu pròrroga encara no està habilitada encara, doncs forma part de la llista de prestacions que s'hauran d'incorporar o que estaran incorporades. Actualment estem, suposo que la primera fase és fer les inscripcions, com tenim temps de marge, doncs la pròrroga entrarà en segona fase. Gràcies a Judit per la resposta. La Laura Llinàs ens pregunta si en els predis, que entenc que són unes oficines d'atenció presencial del SOC, si cal que es comprovi si qui presenta una sol·licitud d'estar donat d'alta en el representa i afegir l'evidència que hem comentat, o bé directament són les unitats gestores que fan la comprovació i la incorporació a l'expedient. El plantejament general és que siguin les unitats gestores i no pas l'atenció presencial la que faci aquesta comprovació, tot i que amb un servei concret doncs, es poden plantejar opcions diferents, però el plantejament general és que sigui l'unitat gestora. Hi ha una pregunta que diu un poder d'ant pot fer ús del representa sense poders notarials? És a dir, podria escollir un representant sense existència de cap poder notarial? En principi sí, perquè en principi el titular és el que, bueno, si té la voluntat de fer-ho, el representa li permet, perquè estem parlant de que el representa únicament afecta a les administracions públiques. Val? Per tant, entenem que si entres al registre de representacions i fas una inscripció de la teva voluntat, no cal un document jurídic notarial. Amb això en tenim prou. I quedar circunscrit a administracions públiques, no serveix per res més. No pots actuar fora de les administracions. Val. La Sandra i un número de NIF ens pregunta si els gestors seran només els de les 6 oficines que hem comentat d'assistència en matèria de registre. Bé, les persones que faran inscripció presencial d'apoderament seran les d'aquestes 6 oficines, Barcelona, Tarragona, Lleida, Girona, Terres de l'Ebre i Cerdanya. A més, des de les oficines de gestió empresarial també es proporcionarà ajuda perquè els subjectes obligats puguin fer aquesta inscripció si tenen dificultats i en principi, doncs, de moment no hi ha més inscripcions. Altra cosa és que el rol que teniu doncs, la immensa majoria dels assistents en aquesta sessió temporalment era un rol de consultor i temporalment passarà al rol de gestor perquè el rol de consultor té una incidència. Però després això ha de tornar a repartir. La Judit López ens pregunta si s'ha de revocar un poder per atorgar-lo de nou a la mateixa persona, si efectivament la representant no té l'opció de modificar poder. Doncs mira, ara entro i li afegeixo 2 tràmits més. O defineixes un poder nou que siguin més tràmits, o si vols modificar la data, doncs has de revocar i atorgar. La Marta Sales del SOC ens pregunta si podem retirar, com a poder d'ant, podem retirar els poders en qualsevol moment. És així, un poder d'ant en qualsevol moment pot destituir, pot revocar el seu representant, igual com un representant pot fer 2 coses. En el moment en què se'l designa representant, o pot no acceptar-ho ja directament, o si ho ha acceptat, en qualsevol moment pot renunciar a aquesta representació. La Carme Micola ens pregunta com podem consultar des d'una empresa pública depenent de la Generalitat si algú té poders per presentar un tràmit, per exemple.
a través del rol de consulta o del rol de gestió que us hem explicat, a través de la cerca que us hem comentat. Si teniu accés a l'eina, podreu el NIF del representant, el NIF del poder d'an, el tràmit, i obteniu si hi ha poders vigents. Si una sol·licitud de representació és incorrecta, no hi ha l'opció de subsanar-la, s'ha de sol·licitar de nou. Entenc que no. O sigui, entenc que entres unes dades i incorpores un document de poders que no encaixen. Doncs no es pot subsanar. Es denega i l'ha de tornar a fer de nou, perquè la inscripció és aquella. No permet modificar-la. Una persona ens pregunta si el resultat que rebrem al fer la consulta és només si està inscrit o no, o si també ens informarà si s'ha fet la sol·licitud i està pendent de validació. En realitat, aquesta resposta depèn de la pantalla en què ho consultem. Hi ha la pantalla de validació, només dona una resposta que és sí o no, però en canvi a la pantalla de gestió es dona una resposta més detallada. I si la persona hagués sol·licitat però estigués pendent de validació, doncs, o per exemple, si Poder d'an ho hagués inscrit i estigués pendent d'acceptació per part del representant, allà es veuria. En qualsevol cas, per part de la unitat gestora, sí que si teniu, per exemple, la persona al telèfon, és interessant poder-li dir, doncs, no, si vostè va fer la sol·licitud, però és que encara està pendent de validació, o és que el seu representant no ha acceptat. Això està bé poder-ho dir, però acceptar aquella representació només ho podeu fer, és a dir, assumir que aquella representació és vàlida, només ho podeu fer si ha estat validada. Hi ha una pregunta a Fernando Zaera que diu: una persona que representi moltes persones o empreses, un gestor, per exemple, qui es trobarà quan accedeixi a una aplicació pròpia? Bueno, entenc que, bueno, pròpia no ho sé, el representa quan s'identifiqui, entenc jo que entrarà en el portal del ciutadà, perquè no és empleat públic, per tant estem parlant d'un ciutadà, en quan s'identifiquin les seves dades, a la pàgina inicial li sortirà totes les representacions que té en una llista. I en funció de que cliqui cada una d'elles, el detall de cada representació. Si és de caire general, si és individual, doncs podrà anar navegant. Clar, si té N representacions, doncs N files vinculades a la representació. I dins de cada una d'elles, el detall. Val. La Bàrbara Schmidt ens pregunta qui serà el responsable del representant en cada departament o cada subdirecció per dirigir dubtes en el futur. En la intranet d'administració digital, que us hem passat l'enllaç en diversos llocs, sí, mira, aquí mateix, bueno, ara us passarem l'enllaç també, si no també aquí en el xat, a la intranet d'administració digital, a l'apartat d'eines de la Z, efectivament, en la presentació hi havia un apartat on us l'esmentàvem, hi ha un apartat amb referents, allí veureu el referent del representant dins de cada departament, que és una persona de l'àrea d'organització. Si dins del departament hi ha una estructura més interna de departaments, de referents, una en cada direcció general, doncs això ja no ho sabem i això, en qualsevol cas, el vostre referent departamental sí que us ho podrà dir. L'Olatx ens pregunta que per accedir a consultar surten dos perfils pre i dos perfils pro. Val, a la intranet us hem donat quatre enllaços, efectivament. Dos són de pre i dos són de pro. Preproducció és per fer proves, per jugar, per entendre com funciona l'eina, per la qual cosa això només és... Són molt poques persones les que esteu donades d'alta d'usuari, algunes persones, sobretot d'àrees d'organització, si algú necessita, doncs ens ho poden demanar des de les àrees d'organització. I a producció és l'entorn real. I a producció hi ha dos enllaços, el de ciutadà i el d'empleat públic. L'Olga Tomàs ens pregunta si tenim un text validat per la fitxa de tràmits. Això fa referència en que, més enllà d'aquella pàgina informativa que us hem comentat i que trobareu l'enllaç i que està a tràmits GenCat, doncs segurament per als tràmits en els quals sigui més habitual exercir la representació, estarà bé que en la pròpia fitxa informativa del tràmit doncs, hi hagi una explicació d'aquesta opció del representa. Estem preparant aquesta explicació perquè en funció de característiques diferents dels tràmits, aquestes explicacions podrien ser diferents i estem analitzant aquesta casuística, aquesta diversitat i us ho farem arribar a les àrees d'organització. N'hi ha una del Ferran: com es valora o s'assegura en el mòdul d'existència de limitacions de la capacitat? Entenc que fa referència a la lletra petita, no? Quan hi ha coses que no sigui general. Clar, és el que comentàvem en la presentació. En principi ho tenim pensat o estava pensat per un text petit. Allà vam veure
la gent dels advocats, assessoria jurídica, el gabinet jurídic, ens va comentar que aquest text era limitatiu, que havia de ser més gran. Clar, ens permetrà introduir el text. El que estem mirant és la fórmula que en el moment de fer la consulta pugui dir un sí condicionat. O sigui, no sí, un sí general, sinó un sí si això hem d'acabar de tancar-ho, està obert. Perquè, de fet, ara fa un sí no, però és veritat que pot ser un sí condicionat. Clar, si és un tràmit per més de 60.000 euros, això l'eina, clar, no pot saber-ho, però si no tenim aquesta informació carregada. Llavors, d'alguna manera, hauríem de veure si ha d'aparèixer amb un altre color, que digui sí que existeix, però fes-li una ullada perquè cal una qualificació o una revisió humana, diguéssim, de moment, mentre no es pugui fer de manera automàtica. Val. La Sílvia Calavera ens comenta el problema de que hi ha formularis de la plataforma de tramitació corporativa en la qual no podem posar, que no estan habilitats perquè hi hagi un representant. És a dir, no estan habilitats per ni tan sols posar el nom d'aquesta segona persona, del nom de la persona que tramita el nom de la primera. Com us deia, la casuística de tràmits és molt diferent. Els formularis n'hi ha que sí que admeten dues persones, el sol·licitant i el representant, n'hi ha que només admeten una, i això és una cosa que cada departament ha d'anar revisant tràmit a tràmit, perquè si en un tràmit comença a passar que venen representants a fer un nom del sol·licitant, doncs això s'hauria d'anar incloent. La Victòria de la Part ens pregunta com podem veure els tràmits que estan al catàleg. Bé, doncs aquesta és molt senzilla, només cal que entreu en el portal Ciutadà, aneu a, com si anéssiu a fer una representació de tràmits i allí veureu el desplegable. Com a empleat públic doncs, també ho podríeu arribar a trobar, però potser la manera més ràpida és fer-ho com a ciutadà. I bé, ens queda un minut ja només. Hi ha una que diu, tota la incidència que he comentat de rols, ja hauríem de veure l'aplicació a través de l'IACAT. Sí, l'aplicació està operativa. De fet, nosaltres l'hem activat a principis de mes, però a IACAT ja estava activada abans perquè hi havia ajuntaments que el tenien activa. Si l'aplicació està activa, pot ser que igual no tinguis l'usuari per entrar, però l'aplicació està operativa. I amb això ja hem arribat al final del nostre temps. Hem intentat respondre tantes preguntes com hem pogut. Ha tingut un cert aire de concurs de la tele en algun moment. Esperem que això no us hagi resultat massa caòtic. Esperem que la jornada hagi estat de la vostra utilitat. I prenem nota, però, de totes les preguntes que no hem donat a l'abast de respondre i les publicarem en una FAQ, en un apartat de preguntes freqüents a la intranet, a l'apartat del representa de les eines de la intranet d'administració digital. Sí. Moltíssimes gràcies. No sé si la directora igual vol despedir o tanquem sense directament. Ai, estic aquí, hola. Ah, és que, no, per això, és que he vist que estava connectades i pensant, dic, ostres, potser ara marxem i deixem així. No, cap problema, no faria no gaire cosa, simplement que, com veieu, estem davant d'un repte molt important. Esperem que la jornada, no, com deien, us hagi estat d'utilitat. Això no acaba aquí, està clar, tot el contrari, comença aquí, tenint tots plegats molt camí per recórrer, però sí que bueno, estem a la vostra disposició, com s'ha dit, no? per respondre a qualsevol qüestió i que tinguem tota la informació per fer possible també el desplegament d'aquest servei, que és molt necessari. Moltíssimes gràcies i que vagi molt bé. Adéu, bon dia. Adéu, gràcies a tothom. Adéu, bon dia. Adéu.